Bon dia a tothom. Comencem la segona edició, ai, la segona edició, la segona sessió de la tercera edició del seminari per aprendre a fer informes de la revisió de l'accessibilitat dels IRA, els famosos IRA. Bé, abans de començar volia dir-vos algunes cosetes. La primera és que, com sabeu, el xat està desactivat. Si teniu preguntes, les heu de fer a través de l'apartat aquest que diu preguntes i respostes. Jo tinc en anglès que diu questions and answers. Doncs aquest apartat i les anirem responent al final, si tenim temps. Si no tingués temps de fer-ho, perquè la sessió d'avui està molt atapeïdeta, les desaríem totes i us les respondré a través del SharePoint aquest que hem creat. Després, què m'has dir-vos? Si us heu connectat amb el DNI, que no surt el vostre nom, hauríeu de posar-nos el vostre nom. Ho podeu posar a través del xat. I res més, que comencem, que la sessió d'avui ve molt forta. Em disculpo ja d'avançada perquè tinc una galipandria considerable i bueno, tinc una veu que semblo l'Epil Blas de Barri Sèsam, però faré el que pugui. D'acord? Com l'altre dia us posaré una presentació on us explico una miqueta què heu de fer per fer aquest IRA, vale? I us explicaré unes eines que us les vull ensenyar en directe. Llavors, aniré posant la presentació i traient-la i ensenyar-vos en directe doncs, com funcionen aquestes eines. I després, per acabar, us ensenyaré uns manuals que estan enllaçats a la presentació, per tant, els tindreu tots, que són uns manuals en PDF, que són bàsicament la guia de com anar punt per punt revisant l'accessibilitat web de cada pàgina. Vale? Haureu de posar el punt 1.1.1, doncs es fa així. Vale? Llavors, això ho farem a la part final. Per això us dic que igual no arribo a tenir temps en aquestes dues hores de respondre les vostres preguntes. Per tant, comencem. Us comparteixo la pantalla amb la presentació. Comencem. Bé, però és això, no? Què heu de fer abans de començar? Els tipus d'anàlisi que hi ha, si no sabeu una miqueta com funciona això dels anàlisis d'accessibilitat, les eines que recomana l'Observatori d'Accessibilitat Web, que són totes aquestes, que són les que us ensenyaré en directe, i després com s'ha de fer aquest procediment, les guies que us comentava i un exercici pràctic us poso opcional. Vale? Això és molt important. L'exercici del llums que us vaig posar és obligatori per obtenir el certificat. De fet, se m'oblida de dir-vos que va haver-hi persones que no es van poder connectar a la primera sessió, però se'ls ha enviat el vídeo i, en principi, si han visualitzat el vídeo i han fet la pràctica 1 i assistiu a la sessió d'avui, obtindríeu igualment el certificat. Vale? O sigui, si vau tenir problemes per connectar-vos el dilluns, com que teniu el vídeo, podeu fer la pràctica. Sense haver vist el vídeo, jo crec que resulta bastant difícil fer la pràctica. I si assistiu avui, doncs obtindríeu també el certificat. I res, després un parell de recursos que us he posat. Bé, comencem. Vale, abans de començar, què heu de fer? Doncs, el que s'ha de fer, de fet, és comprovar si teniu problemes d'accessibilitat o no a totes les pàgines de la mostra que heu triat, per a tots els criteris de conformitat, que són 50. Són 50 perquè són els criteris d'accessibilitat de la A i de la AA. Els de la AAA no ens obliga el Reial Decret, per tant, no s'analitzen, si no serien més. Vale? O sigui, les UACAS 2.1 tenen més de 50 criteris, però els que no hi són és perquè són de la AAA. Vale? Llavors, aquesta revisió l'heu de fer sobre una pàgina sencera. Vale? O sigui, si heu d'analitzar una pàgina, imagineu-vos una pàgina d'inici, heu d'analitzar tota la pàgina d'inici, no només l'apartat del contingut i us salteu el menú, no, s'ha d'analitzar tot. Vale? I heu d'analitzar la pàgina de manera automàtica i de manera manual. Molts estareu familiaritzats amb la revisió automàtica, no? Aquestes eines que pots passar a una eina tipus Siteimprove o l'eina de l'Observatori o el Wave o altres, Total Validator, hi ha moltes eines, el Taudis, en fi, però aquestes eines són automàtiques i també s'ha de fer una revisió manual. Vale? Llavors, bueno, us he posat aquí alguns enllaços per saber més una miqueta què volen dir aquests criteris de les UACAS 2.1, no? Explicar pues, les pautes, els criteris, les tècniques, etc. Una guia que explica entendre per què s'ha creat cada criteri, és a dir, un criteri té un objectiu, no està pensat perquè sí. I llavors hi ha un objectiu, explica qui beneficia, exemples d'aplicació, tècniques pel compliment, etc. Després les tècniques, que són les tècniques i els errors habituals, i les pautes en si, que és un document que està en anglès. ¿Vale? Un cop fet aquesta revisió, els resultats els heu de documentar. ¿Vale? Llavors heu d'omplir aquest ODS o Excel, haureu de posar l'àmbit al qual us adreceu, que és un apartat, la pestanya número 1,
que és pues, això, el que us deia, no? L'URA, dins de l'URA, el nom del web, la data en què s'ha fet la revisió, la temàtica, us en recordeu això que us vaig ensenyar una miqueta el dia el dilluns? Després, les tecnologies de les quals està feta la web, doncs si està feta amb HTML5, o està feta amb Java, o està feta amb el que sigui. La selecció de la mostra, que l'haureu fet del vostre propi web, heu fet ara un exercici. Hi ha una persona que ja l'ha fet, per cert, és la primera vegada que em passa, que en un dia ja tinc el primer exercici fet. Doncs la mostra del vostre web, no? Analitzeu el vostre web i triu la mostra amb els criteris que us vaig explicar l'altre dia i després l'anàlisi de la mostra, no? Llavors, per fer això, teniu un model d'informe, que és aquest que sempre parlo, de l'ODS. Recordeu que l'arxiu ODS, no sé si us ho he dit, s'ha d'obrir amb el programa LibreOffice. Si el voleu obrir amb l'Excel, us donaria problemes. En lloc d'obrir-lo amb l'Excel, agafeu l'Excel. Hi ha dos formats, l'ODS i l'Excel. Podeu triar el que vulgueu, eh? Jo sempre parlo de l'ODS perquè el Ministeri doncs, sempre actualitza primer l'ODS i pensa, però podeu fer servir qualsevol dels dos. Els teniu enllaçats a la documentació amb la qual cosa, cap problema. Ai, perdó. Us parlaré del tipus d'anàlisi, no? El que us deia, l'anàlisi automàtica i una anàlisi manual. La validació automàtica, que és potser la més coneguda, doncs, en què consisteix? Pues en utilitzar eines d'anàlisi automàtiques, o sigui, tu li dius una URL i dones resultats. És molt ràpida, evidentment, perquè detecta els errors molt ràpid, i ho pots fer molt freqüentment. Pots passar el test avui i si fas un canvi el passes demà i vas mirar. A més, ho pots fer sobre un munt de pàgines, pots analitzar una pàgina o pots analitzar 50 de cop. És una eina, o sigui, són eines molt útils. ¿Vale? No requereix tenir coneixements absolutament de res, tu passes el test i dones els resultats i tu mires els resultats, però té alguns problemes i és que no detecta tots els problemes d'accessibilitat i pot donar falsos positius. ¿Vale? Això és un problema amb el que hem de viure. ¿Vale? I a més, no és l'anàlisi complet. O sigui, és una ajuda al procés d'avaluació, però no és una anàlisi complet perquè perquè fos complet necessiteu fer una validació manual. I em sempre recomana que primer es faci una validació automàtica, perquè si hi ha de manera automàtica aquella pàgina no és correcta, evidentment de manera manual tampoc. Ja pots fer-te la idea de que no està ben fet. ¿Vale? I després fer una manual. Llavors, què és la manual? Pues és una validació, com diu la paraula, manualment. És a dir, tu has d'anar punt per punt analitzant determinats criteris de les WCAGs 2.1 per saber si es compleixen o no es compleixen. ¿Vale? Evidentment, hi ha eines que et poden ajudar. Després us les explicaré. És molt més difícil de fer i precisament perquè és molt més difícil i costa més temps, la periodicitat a l'hora de fer-la és major. No faràs un cada dia, faràs un cada 3 mesos, com a molt, o un a l'any. O... bueno. Sempre es fa sobre un nombre reduït de pàgines. Evidentment, tu no analitzaràs un web de 4.000 pàgines i les analitzaràs totes manualment. Analitzaràs una mostra. Això està clar. Requereix que tinguis coneixements. Això no ho pots fer sense saber què has d'analitzar i amb quines eines, ni quins resultats pots tenir i tot això. Si no t'ho expliquen, no ho saps fer. Però, per contra, dona una informació molt fiable i molt detallada. ¿Vale? Llavors, la recomanació que sempre fem és aquesta. Primer, automàtic i després manual. Perquè ja, amb l'automàtic hi ha una sèrie de coses que ja les ha detectat que ja no hauràs de tornar-les a revisar. És a dir, per exemple, sempre poso l'exemple dels subtítols o de les alternatives de les imatges. No? Doncs una validació automàtica et dirà si la imatge té alternativa o no la té. Aquesta part ja la tens feta. Una altra cosa és que després, amb la validació manual, hauràs de veure, un, si aquesta imatge ha de tenir alternativa textual, és a dir, si és decorativa o és informativa, i dos, si n'ha de tenir, si aquest text que tu li has posat a l'alternativa correspon amb el que ha de ser. Podria ser un text que digui imatge 1 i seria correcte. Llavors, perquè veieu una miqueta la diferència entre la validació automàtica i la validació manual. Per fer aquestes validacions, el Ministeri dona aquestes eines. Aquestes 10 eines que són molt útils, jo us les aniré explicant una per una i us les ensenyaré. Vale? Molt ràpid, eh? No... us ho vaig dir l'altre dia, que es deia, per la propera setmana parlant de les eines. No us les he volgut dir perquè crec que us les heu d'anar instal·lant. No són programari, per tant, la majoria són bookmarks o són webs o són extensions de navegador, per tant, no requereix que un programador us les instal·li. No tenen dificultat, eh? No us preocupeu. I després, a més d'aquestes 10, els usuaris de Gecko Plus teniu l'eina Siteimprov. I altres usuaris que no són Gecko Plus també teniu contractat Siteimprov. És una eina que us pot ajudar moltíssim. De fet, Siteimprov és una mica... És anàlisi automàtica, evidentment, però té uns punts que poden ser anàlisis semiautomàtics. ¿Vale? Per exemple, dir si una imatge és decorativa o informativa,
doncs és manual i això t'ho permet SideImprove. Per tant, té com aquest puntet. Passant pel primer, jo sempre parlo de l'Observatori d'Accessibilitat Web, veureu que és la premissa, perquè és aquí hem de reportar, amb la qual cosa el que ells diuen ens importa molt. I l'Observatori té disponible un servei de diagnòstic en línia. ¿Vale? És una eina que és gratuïta i que només és per als membres que estan registrats a la comunitat d'accessibilitat del portal d'administració electrònica. A veure, molts direu, i això jo com em dono d'alta? Parleu amb el vostre interlocutor d'accessibilitat. Departamental. Per què? Perquè això ells us ho explicaran. Com us heu de donar d'alta al portal i un cop us hagueu donat d'alta del portal, us heu de donar d'alta a la comunitat d'accessibilitat. Per poder-ho fer, heu de ser membres de l'administració, és a dir, una empresa privada no us permetrà l'accés de tenir un correu de l'administració. Vale, llavors, aquesta eina que permet fer? Us permet analitzar de manera automàtica l'accessibilitat. Pot ser només d'una URL, no? Que li posis un codi, una URL i te l'analitzi, pot ser de parts d'un web, que li posis doncs d'aquí cap a baix, no? D'aquesta URL cap a baix. Pot ser diverses URLs, no? Per exemple, la vostra mostra, la podríeu posar aquí i analitzar-la, o pot ser un tros del codi font. És que jo només vull saber si aquest part del codi és correcte, doncs la pots col·locar. I què fa aquesta eina? Doncs genera un PDF que t'ho envia al correu electrònic que tu poses, vale? I dona la puntuació del portal, gràfiques, taules de resum, els problemes d'accessibilitat. La veritat és una eina molt útil, però, per contra, els resultats que dona, els seus criteris no són exactament els criteris de les guaques, perquè aglutina criteris. Per tant, quan diu el criteri 1.1.1, aquest criteri no correspon a l'1.1.1 de les guaques, sinó que correspon a tres criteris. Hi ha un document d'equivalències que us el posaré per si utilitzeu aquesta eina que sapigueu de què us està parlant. Com que us he dit que us l'ensenyaria, doncs us l'ensenyo. Torno aquí i us ensenyo l'eina. Què és aquesta? Vale? És aquesta, crec que la veieu tots bé. Veieu que és el portal d'administració electrònica. Hi ha un apartat que és la comunitat d'accessibilitat. Jo ja estic il·luminada, veieu aquí dalt. No sé si veieu, suposo que sí. Ah, no, sí. Terra sessión, per tant estic loginada. Bienvenido, Irema Ferrer. Vale? Llavors, aquí, si no estàs loginada, només tens les pestanyes general i documentació. Com que jo estic loginada, tinc col·laboració, que és el chat, el fòrum, i servicio. I el servicio, teniu un vídeo que ho explica, eh? No m'estendré més. Llavors aquí, doncs, posa el correu i llavors diu, què vols analitzar? Una web, un conjunt d'URLs, el codi font, la URL que vols analitzar, si vols que, si és una web sencera, et dirà què vols. 17 pàgines analitzades, 7351, res. Bla, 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 el tipus d'informe, si és la beta, només per analitzar la declaració, si vols analitzar el web, i si no vols que t'analitzis els enllaços trencats. Sol·licites l'informe, el reps per correu i aquí no passa nada. Vale? Llavors és una eina molt senzilla d'utilitzar. Si teniu dubtes, insisteixo, parleu amb el vostre interlocutor d'accessibilitat web departamental que us ho explicarà. Vale? Com us heu de donar d'alta... Perfecte. Vale? Continuem amb les eines. Ens havíem quedat aquí, a l'Observatori. La següent eina és el Web Developer Toolbar. Jo crec que molts de vosaltres ja sabeu de què estic parlant. És una extensió gratuïta per navegador, tant per Firefox com per Chrome. Vale? I en realitat no és una eina específica per temes d'accessibilitat, però té moltes opcions que ens serveixen per analitzar l'accessibilitat. Vale? Per exemple, pots ressaltar elements multimèdia a la pantalla, perquè has de buscar un formulari, has de veure si tens formulari a la pàgina, o veure si les imatges tenen alternativa textual. Mostrar elements o atributs, per exemple, les alternatives. Ocultar el CSS per veure si funciona sense CSS. Obtenir informació de l'estructura de la pàgina per veure si es compleix. Hi ha moltes eines. Us l'ensenyo. Jo crec que aquesta eina molts de vosaltres ja la coneixeu, però us l'ensenyo igualment. La teniu enllaçada per qual cosa. Cap problema. Us ensenyo. Perdó. Torno a compartir-vos la pantalla. És això d'aquí. Vale? Jo ja la tinc instal·lada, veieu que Web Developer Tool, si fas clic, et surten totes les opcions. Vale? Pues jo ara li dic, per exemple, mostra'm l'alt de totes les imatges. I pum, veieu? M'ha posat tot l'alt. Jo què sé, amaga les imatges, no? Jo què sé, hide images, veus? I amaga les imatges. Això us servirà per anar mirant opcions. No és un tema de... Bueno, perquè ara estic a la pestanya d'imatges, eh? Podria anar a CSS i dir-li disable CSS, no? Vale? Bueno, és aquesta eina que és tan interessant i que serveix per moltes coses. Si sou programadors web o us dediqueu més a temes més relacionats amb el codi, doncs la coneixereu sense cap dubte. Vale? És aquesta. Vale? Teniu el resize per fer més petita,
Bueno, teniu moltes opcions amb aquesta eina. Continuo. Ai, perdó. Aquí, el Web Developers Toolbar. Continuem. La següent és el Wave. Wave sí que és una extensió gratuïta de navegador específica per analitzar l'accessibilitat web. Com us deia al principi, segur que us he dit, hi ha moltes eines per analitzar l'accessibilitat, l'observatori, el Taudis, el Wave. Doncs Wave és una d'elles i és una extensió gratuïta. Per tant, tampoc no cal que us la instal·leu, sinó que simplement us afegiu l'extensió al navegador. Què us permet fer? Doncs podeu analitzar una pàgina completament i us diu els errors que ha trobat, es localitza visualment, us diu quin criteri falla, que això també és molt important, us dona característiques, l'estructura de pàgina, els contrastos. És una eina molt útil i us pot servir molt per començar. Us l'ensenyo també a la mateixa pàgina, perquè crec que és molt, molt interessant també. Us l'ensenyaré a la pàgina d'inici de GenCat. ¿Vale? Aquesta és la pàgina d'inici, llavors jo li dono aquí. Veieu que és aquesta iconeta d'aquí, que me l'he instal·lat, Wave, i bum! I ell sol m'acaba de fer una anàlisi i em diu, mira, tens 0 errors, tens 6 errors de contrast, tens 86 alertes, tens 42 features, bueno, veieu? Pots veure els detalls. I a més t'ho va marcant i et va dient, mira, doncs aquí tens un enllaç i aquesta és l'alternativa textual. Aquí tens un no sé quantos, aquí tens això. ¿Vale? Us va dient cada cosa què és, no? Aquí hi ha una àrea label. Aquí, ojo, aquí tens una alerta, ¿vale? I has de veure quina alerta és, no? I llavors aquí pots veure tots els detalls, les referències, l'estructura com la tens, si la tens ben feta, la Q, l'H2, l'H3, veieu que és interessant això? El contrast, si el compleix bé o no, veieu què passa, 8,59, estupendo, saps? Aquest exemple també, en fi. Bueno, és una eina molt interessant i a més pots activar o desactivar els estils, no? Si li desactivo els estils o els activo. Una eina molt interessant, que us la podeu instal·lar al navegador i funciona més que bé. Torno. Pum. Headings Map. Aquesta eina us servirà, també és una extensió gratuïta, al navegador. Com podeu veure, no us estic donant programari de pagament ni res. És una extensió també gratuïta tant per a Chrome com per a Firefox i el que fa és ensenyar-vos l'estructura de capçalaments d'una pàgina web. És molt important que l'estructura de capçalaments estigui correcta, els H, els que els diuen H1, H2, H3, que estigui ordenada, que sigui correcta, és a dir, que no hi hagi un H2 abans d'un H1, ¿vale? I que a més el que diu, o sigui, haureu de veure si el que diu es correspon amb el fet de ser un títol o no. ¿Vale? Això són tasques que haureu d'analitzar. ¿Vale? Llavors, què us permet? Doncs veure la llista d'encapçalaments i el seu nivell, veure com estan anidades aquests encapçalaments. Te va dient on hi ha salts incorrectes i on hi ha encapçalaments que no estan bé i, a més, te'ls ressalta. Per tant, pots trobar-los molt fàcilment. ¿Vale? Jo, com que sé treballo amb Firefox, m'agrada més Firefox que Chrome, mira, la vida és així, doncs us ho estic ensenyant tot en Firefox, però tot està per Chrome, eh? O sigui, per això no us preocupeu. Torno a ensenyar-vos-ho. El Hibix Map. Vale. Desactivem el Wave. Que no d'allò. Vale, Headings Maps és aquesta, veieu? Aquesta que té una aquí una barra. Pues farem clic i voilà. I m'està dient, mira, aquesta és la teva estructura de Headings Map. Tens un 1, un 2, un 3, un altre 2, un 3. Veieu que està tot ben anidat perquè 1, 2 i sota el 2 hi ha el 3. 1, 2, 2, 3, 3, 3, 2, 2, 2. Veieu? O sigui, en principi l'anidació d'aquest web és correcte, vale? I dius, ai, aquest quin és? Pues te't porta. Mira, no. Ah, això és aquí, i t'ho marca, veieu? Això, ah, és aquí. El títol és aquest, vale? Veieu que està bastant bé. Et permet, sobretot, mirar aquesta estructura. És molt interessant, molt, molt interessant. Vale? I si no us interessa, doncs ho tanqueu. Cap problema. Tornem a la presentació. El Color Contrast Analyzer. Això sí que és un programari que us heu de descarregar. És l'única, bueno, a part de la prova. És una eina que us podeu descarregar, però és que per provar el contrast de color hi ha moltes eines. Jo us presento, em sembla que són tres. Doncs ja que ho veieu, eh? O sigui, ja apareixo unes quantes, però n'hi ha moltes. Després hi ha webs també que analitzen, per tant, podeu instal·lar, no instal·lar, o consultar via web, no hi ha cap problema. És una eina gratuïta, d'acord? I el que fa és permet contrastar
Els colors, el primer pla i el fons, no? El que us deia, per exemple, si tens un text que és gris sobre un fons que també és gris. Clar, no fa prou contrast, vale? No us explicaré ara quina és la ràtio que heu de tenir, però penseu que per a textos grans i per a textos petits, doncs hi ha unes ràtios que s'han de complir, uns mínims de contrast que s'han de complir. Si no es compleixen, hi ha un error d'accessibilitat, vale? Llavors, evidentment, aquesta eina és molt útil per veure si fas el contrast, vale? I què et permet? Doncs això, un data picker i un data picker. Un color picker, pots posar els valors, bueno, et va dient una mica si compleixes amb el ratio. O sigui, no només et diu, et permet seleccionar si et diu compleix o no compleix, vale? Us l'ensenyo, aquesta eina, que és molt interessant, que és, a veure si us ho puc ensenyar, és aquesta, vale? És aquesta eina, vale? Llavors tu vens aquí i t'hi pots dir en hexagesimal o en RGB o en el que vulguis i posen el color, vale? O pots anar amb el data picker i dir-li, a veure, anem a veure si aquest, ho invento, aquest blau, vale? Fa prou contrast amb el blanc. I diu, doncs pues sí, mira, per a text normal compleix amb la doble A, tant per a, ai, perdó, compleix amb la doble A per a text normal i per a text gran. La triple A no la compleix, però com que no l'hem de complir, doncs no ens preocupem gaire. I també passa per a components gràfics i d'experiència d'usuari, vale? Perquè el contrast que fa és de 5,2. Necessitem com a màxim 4,5. Tot correcte. Podríeu anar seleccionant. Veieu aquí? Doncs a mirar allò. Vull fer, veure si fa contrast amb el... aquest. Doncs pues mira, no, no en fa. Veieu que aquesta eina és molt útil. És un programa petit que us instal·leu, un executable, i podeu fer això. Més. Per contrast de color també teniu aquesta eina, que és el Wacom Color Contrast Checker, vale? Que és una eina per a Chrome i a Firefox. Aquesta no us l'ensenyaré perquè no m'ha estat funcionant bé, però bueno, que us feu la idea que teniu l'enllaç. El mateix, contrast de color, que us deia d'aquí, hi ha moltes eines que us permeten fer això. El funcionament sempre és el mateix, triar el color de fons, triar el color de primari i veure si fa prou contrast i us diu doncs compleix o no compleix. D'aquí crec que tot bé. Després tenim el validador automàtic de codi de l'HTML, que és el del W3C, vale? Que és com el déu de les webs. Això és una eina gratuïta, és una URL, vale? Llavors tu poses allà la URL i et diu la sintaxi. Evidentment que aquesta eina no és específica de l'accessibilitat, és una eina per analitzar el codi, però si el codi no és correcte, si tens una etiqueta que no està ben tancada, coses d'aquest tipus, no? Si no està ben informat, si hi ha coses que no estan bé, doncs t'ho diu, te diu la línia de codi on tens l'error i ho pots anar a mirar, vale? Ja us dic, no és una eina específica de l'accessibilitat, però us servirà, vale? Us servirà. Llavors, torno una altra vegada, vale? Que és aquesta pàgina. Vale? Crec que l'esteu veient, espero. Llavors tu aquí poses una adreça, jo posaria jo poso aquí una URL i dic, i fa la màgia. Diu, mira, doncs tens aquests errors. Aquí en aquest type atribut és innecessari, no? Aquí el mateix, no? Bàsicament és el mateix error tota l'estona de l'script, vale? Tinc un script que no m'està funcionant bé. Aquí em diu, mira, possiblement tens aquest problema. Pues, vale? Bueno, és anar mirant, aquí em diu, falta una idea a l'element A. Bueno, o sigui, no és una eina específica d'accessibilitat, però et pot ajudar molt a entendre quins errors de codi. Si és que estan mirant codi. Si no saps mirar el codi, doncs no cal que... No sé. Tornem. Perdoneu un moment, perquè és que una mica de mocs. Ai, disculpeu, però és que amb aquesta galipàndria no vaig gaire lluny. El següent del qual us vull parlar és el bookmark Text Expansion de Steve Faulkner. Direu, és això. Doncs això és un favoritos, que quan fas clic converteix la pàgina, vale? Llavors és una extensió gratuïta. Llavors tu te la poses als favoritos, als preferits, i activa i desactiva una aparença que és una mica diferent. I això et permetrà saber si l'espaiat del text és prou gran com perquè a una persona que no s'hi veu bé o que, bueno, que té més problemes, li funciona. Vale? Llavors,
realment només serveix, només exclusivament serveix per al criteri 1.4.12 de les guaques 2.1. Ja veureu que quan analitzeu aquest criteri diu, ah, això és el que deia l'Irema. Doncs us ho vaig ensenyar, perquè no us quedeu amb més ganes. Què és? Vale. Anem a fer-ho aquí amb el web GenCat. Vale? Jo ho tinc aquí, el favorit. Veieu? Text Expression. Vale, veieu com és el web ara? És que vull que ho mireu bé. Eh? Veieu com és el web ara, la separació que té, els intros i tot això? Doncs un, dos, tres. Voilà. Veieu que ha canviat? Ha canviat la mida, l'espaiat. Veieu com ho ha fet? Li he donat espai. L'espai entre lletres i espai interlineat. Veieu? Això ens pot donar una imatge de si el web està ben construït o no. Si jo li torno a donar, si jo recarrego la pàgina, perdó, me la recarregarà normal. Veieu? Si torno a fer clic, poso una altra part del web perquè ho veieu. Mira, aquí, per exemple. Ara, aquí que això que encaixa superbé. Ups, quan faig així, no encaixa tan bé. Vale? Ja us dic, només serveix per aquell criteri en concret de l'observatori. L'observatori dels guaques 2.1. Sant, tornem-hi. I de més i de menys, em sap molt greu perquè entro i surto, però és que crec que era interessant que ho poguéssiu veure tot, perquè si no, no al final no... Bueno, que perd la gràcia si no ho ensenyem. Continuem. L'eina d'inspecció de codi navegador. Això entenc que tothom sap de què estic parlant. Vale? Això qualsevol navegador, sigui el Chrome o sigui el Firefox, o sigui l'Explorer, o sigui l'Opera, o sigui el Safari, té un inspector del codi. Vale? Llavors, normalment és botó dret, inspeccionar, no té gaire secret, hi ha comandaments habilitzats, el F12, depèn de si teniu Mac, si teniu PC, etc etc. Llavors, això que et permet doncs, veure el codi, de vegades dius, ai, això vaig mirar si té alternativa textual. I no te'n recordes que tens una eina, que és el Web Developer Toolbar, que et permet veure-ho. Però bueno, si dius, ah, vaig mirar-ho, botó dret, codi, inspecciones, dius, ah, doncs sí, mira, aquest element l'he vist amb la selecció i sí, l'atribut del codi és correcte o no és correcte. Evidentment, això no és per mirar l'accessibilitat. Això és una eina integrada al navegador per veure codi. Però ens pot servir per veure que funciona. Us l'ensenyo també, cap problema. Top share, de vegades em fa cas, de vegades no. Vale, estem aquí, recarrego la pàgina, vale? Perquè la tenim així. Si li dono el botó dret i li dic inspeccionar l'element, vale? Se m'obre això d'aquí baix, vale? Llavors jo podria dir-li, mira, vull veure, me lo invento. Vull veure si aquesta imatge té alternativa textual. Llavors te'n vas aquí a l'inspector i li dius, a veure, aquesta imatge, doncs és aquesta, no té alternativa textual. Per què? Perquè és una imatge decorativa, no la necessita. Vale? Però podeu veure aquí el codi. Vale? Veus que l'alt està buit? Per què? Doncs perquè és una imatge decorativa. Vale? Bueno, el que sigui, també hi ha opcions d'accessibilitat aquí, eh? No ho descartem. Per tant, bé, continuem. Deixo de compartir. Torno amb la presentació. Compeu un segon. Continuem, perdó, m'havia quedat. Aquí. L'eina d'inspecció de navegació del codi. Per últim, la darrera eina, aquesta sí que és de pagament, aquesta és inevitable, que pagueu per fer-la servir, és l'Adobe Acrobat Pro. Per què serveix? Doncs, evidentment, per analitzar els documents en format PDF. Hi ha altres eines que us he posat al final de possible, bueno, com a alternativa a aquest Acrobat Pro, perquè bueno, és de pagament. Al final no tothom té les llicències, etcètera, etcètera. ¿Vale? Jo us explico aquesta eina perquè podeu la més completa, que és l'Acrobat Pro, perquè, bueno, doncs, una anàlisi automàtica, en fi, pots comprovar l'etiquetat, els alternatius, els encapçalaments, les taules, les anidacions, ho pots comprovar absolutament tot. Per tant, fins aquí, bueno, és l'eina top. Ara bé, val diners. Llavors, no, ja ni us l'ensenyo perquè crec que tothom coneix l'Acrobat, per tant, no paga la pena. Ara us explicaré una miqueta quin és el procés que heu de fer per fer aquesta revisió. ¿Vale? Que, bueno, s'ha de treballar. Com us deia al principi, heu d'analitzar 50 criteris de conformitat.
50. I aquests els ha seleccionat l'Observatorio, vale? I correspon a aquests principis, vale? Que són el perceptible, l'operable, el comprensible i el robust. Vale? Són els quatre principis de les guaques 2.1. Si no sabeu què són les guaques 2.1, busqueu guaques 2.1 i veureu de què estic parlant. Sempre les guaques, les White Web Accessibility Content Guidelines, són les guies d'accessibilitat amb les quals es basa pràcticament tots els principis d'accessibilitat i es divideixen en quatre principis, que són aquests: perceptible, operable, comprensible i robust. Vale? Llavors, cada principi té N criteris i cada criteri té, bueno, té tècniques. Llavors, els criteris que s'analitzaran del principi perceptible són dels quals 9 són del nivell A i 11 són del nivell AA. No hi ha de la triple A perquè us deia, no l'hem de complir. Vale? Bueno, no l'hem de complir, l'hauríem de complir, però no ens obliga el decret. Vale? És a dir, la llengua de signes, els vídeos, doncs és triple A. Ho hauríem de fer, evidentment, perquè si no les persones sordes no, doncs no poden entendre el que estem dient. O sigui, ara mateix m'encantaria tenir una persona que m'està traduint en llengua de signes. Però com la llei no obliga, doncs costa molt més fer això, perquè és molt costós a nivell de diners, etc etc. Però bueno, que tinguem present que hem d'anar cap aquí. Encara que ara no ens obliguin, hem d'anar cap aquí. Va, llavors teniu aquí tots els principis, els criteris que s'han d'analitzar. Llavors, què recomanem sempre? Doncs primer que feu una revisió automàtica. O sigui, amb la vostra mostra, que ja haureu fet, perquè ja sabeu com es fa, que us ho vaig explicar el dilluns, doncs passeu el servei de diagnòstic de l'Observatori o qualsevol altre validador automàtic. Podeu passar el Taudis, podeu passar el Total Validator, podeu passar Site Improof. Hi ha moltes eines. Vale? Llavors, després agafeu aquestes eines, aquests resultats que us dona de manera automàtica i els traspasseu al vostre document, els resultats al vostre document. Vale? I llavors, després, amb aquests resultats, feu una anàlisi manual. Vale? Per què? Perquè moltes coses que us detectarà a nivell automàtic, doncs ja sabreu que no estan bé. Ja no caldrà que les analitzeu manualment, perquè és que estan malament. O sigui, de fet, només us servirà per detectar el que no està bé. El que està bé, ho haureu de tornar a revisar manualment. Vale? Com ho feu, això? Així. Seria el procediment que aconsellem que feu. Què és? Quan un resultat automàtic falla, és a dir, que l'informe et diu que no és correcte, que no has passat aquest criteri. Et diu, m'ho invento, eh? Todos los vídeos tienen que tener subtítulos, no? Diu el criteri. Doncs et diu, no, perquè tu tens vídeos que no tens subtítols. Doncs aquest criteri falles, vale? En aquesta pàgina tens un vídeo sense subtítols, falla. Doncs tu ja, al teu informe, al ODS o l'Excel, tu ja posaràs en aquest criteri, falla. Ja està. Si pot ser que no apliqui, què vol dir? Que t'estigui dient que has d'analitzar si un vídeo té subtítols en una pàgina on no hi ha vídeos. Aquest seria el típic cas que el resultat és no aplica. No puc aplicar aquest criteri en aquesta pàgina. Per tant, el resultat és no aplica. Ni falla, ni passa. Simplement no es pot aplicar. Us passarà, eh? Tot el que està referit a multimèdia en pàgines que no tenen multimèdia, doncs sempre serà no aplica. Següent. El resultat passa, no? Pues resulta que, sí, mira, estic analitzant aquest criteri que diu que tots els vídeos han de tenir subtítols i resulta que estic mirant una pàgina, tinc un vídeo i, ah, sí que té els subtítols. Per tant, passo aquest criteri. Doncs això, al nostre informe, no l'heu de passar com passa, l'heu de passar com no decide. Per què? Perquè ho haureu de tornar a revisar manualment. És a dir, que us ho digui automàtic està molt bé, però això ho haureu de revisar manualment. Per tant, el que us deia, aquesta revisió automàtica només us serveix per detectar el que ja no passa. Perquè si no passa, no passa. Si no aplica, doncs no aplica, mira aquí ve. I si passa, ho haureu de tornar a mirar. Perquè pot ser que sigui un fals positiu. ¿Vale? Llavors, quan tenim el nostre informe amb aquests passa, amb aquests falla, no aplica o no decide, què heu de fer? Revisar tots els no decide. Sí, ni menys. Allà on heu posat no decide, perquè amb la revisió automàtica passava, haureu d'anar punt per punt comprovant si realment passa correcte o si falla. I si falla, jo el que us recomano és que apunteu en un document addicional per què falla, perquè a l'hora d'arreglar-ho després us servirà. ¿Vale? Perdoneu que torno a tenir una miqueta de... Ai, perdó.
Disculpeu, és que va ser complicat. Bé, el que es deia. A veure, torno, eh? Si falla automàtic, falla manual. Si no aplica automàtic, no aplica manual. Si passa automàtic, ho has de tornar a revisar manualment. Llavors, la manera de dir-ho és que no decideix, que no sap, no pots dir si està bé o malament. Llavors, hauràs de comprovar, tots els no decide, si se'n falla o passa. Vale? Llavors, si feu el test del servicio de diagnóstico, serà molt senzill perquè els resultats ja se'ls dona així. Falla, passa, no aplica, falla, passa, no aplica. Vale? Se'ls dona així. Haureu de mirar aquest document que us deia per veure les equivalències entre les UACAS 2.1 i els resultats de l'observatori. Si feu servir qualsevol altre validador automàtic, com pot ser un SignInProof, com pot ser un Taudis, com pot ser un Wave, etc etc, doncs allà on es diu que el criteri és OK, vosaltres haureu de posar no decide. Vale, no té més. Vale, llavors, us he parlat d'un informe addicional i direu, això què és? Doncs es recomana, no és obligatori i no l'haureu d'enviar, és una cosa vostra personal, que feu un informe addicional. Per què? Perquè si vosaltres us feu un informe a part d'aquest arxiu ODS o Excel, us feu un informe on aneu apuntant per què teniu aquests errors i on els teniu, a l'hora de corregir-los, per vosaltres serà més fàcil, primer. I després, quan els hagueu corregit i torneu a fer aquest informe, perquè, clar, quan corregeixes els errors, evidentment fas un nou informe per dir que ho tens millor. I ja sabreu com heu d'anar a mirar. Vale? Per tant, us va molt bé. Us va molt bé. Jo recomano a tothom que el faci. Però, insisteixo, ni és obligatori ni l'heu d'enviar a la URA. Jo no vull que m'envieu això. O sigui, quan envieu els vostres informes d'accessibilitat al vostre interlocutor, que és aquest procediment, li enviareu l'ODS o l'Excel, no li enviareu l'informe addicional. L'informe addicional és vostre. I quan el vostre interlocutor d'accessibilitat me l'envia a mi, a la URA, jo rebré només l'ODS, no vull res més, perquè a l'observatori no em demana res més. Jo, quan digui, URA de Catalunya, vull els informes, i diu, 400, i li enviaré, i ja està. No ells volen ni addicionals ni volen res. Vale? Llavors, hi ha una plantilla, que també us l'adjuntaré, per fer aquest informe addicional. Vale? El que us deia, no l'heu d'enviar a la URA, només és per vosaltres. Vale? Llavors, què més heu de saber? Que els criteris de verificació tenen diversos subapartats. Què vol dir això de subapartats? Doncs que igual el criteri 1.1.1, que estàvem parlant, no? L'1.1.1, no sé què, no sé quantos. Resulta que té subcriteris i té l'1.1.1. A, 1.1.1. B, 1.1.1. C, 1.1.1. D, ho veieu? Només que et falli un dels subcriteris ja falla tot el criteri. Això és molt important. Molt important, d'acord? Llavors, igualment, clar, tu ja posaràs falla i ja, adiós, pam, pam, ja no continues revisant aquest criteri. Jo us recomano que el continueu revisant, perquè el vostre informe addicional us anirà molt bé saber que falla l'1.1.1A, però l'1.1.1B no falla. ¿Vale? Però això ho deixo al vostre criteri, evidentment. O sigui, si dieu, no, no, jo no ho aviso més, jo ja, hasta aquí, falla, doncs falla. No us diré més. Es recomana que descrigueu a un informe els vostres resultats. Que no? Existeixo, a la URA només heu d'enviar el vostre informe en format ODS o en format Excel. Aquestes són les guies que ara us ensenyaré. ¿Vale? Estan enllaçades, us les he posat enllaçades perquè com tindreu aquesta documentació, doncs podreu veure aquestes guies. ¿Vale? Són unes guies que estan publicades a l'Observatori d'Accessibilitat Web, són molt, molt interessants i les hauríeu de seguir com si fos la Bíblia, more or less. ¿Vale? Ara us explicaré l'exercici pràctic que us proposo. És un exercici opcional. Per tant, no afectarà a si tindreu o no tindreu el vostre certificat d'aquest curs. Jo us recomano que el feu, perquè és molt interessant fer aquesta pràctica. A les altres edicions del curs, aquest exercici és obligatori. Per tant, sou uns afortunats perquè no us obligo a fer-lo. Per què? Perquè m'he adonat que és molt difícil de fer. Hi ha molta gent que no el pot lliurar perquè no arriba i és molt costós. Llavors, jo us el proposo. Qui el vulgui fer, me l'enviï, jo li corregiré. I qui no el vulgui fer, doncs no passarà res. Crec que és un exercici molt enriquidor, però ho deixem al vostre criteri perquè tothom té molta feina, som plenament conscients. Per tant, us l'explico i després demanaré les guies. ¿Vale? Llavors, el que us demanem és que analitzeu tots els requisits d'accessibilitat d'una pàgina web, ¿vale? Que hauria de ser la vostra pàgina d'inici del web, per fer-ho fàcil. ¿Vale? Llavors, heu de reposar tots els resultats de perceptible, operable, compulsible, perceptible, operable, compulsible i robust. ¿Vale? Llavors, descarregueu l'informe, poseu a la mostra la URL
de la vostra pàgina d'inici, que serien aquestes opcions, el nom curt, el tipus, la URL, que seria vostra, el direccionament alternatiu, que seria el fil d'Ariadna, i els tipus d'elements, vale? Ompliu això. I llavors, la idea és poder-vos resoldre tots els dubtes que generen a l'hora de fer un informe de revisió d'accessibilitat. Quan tingueu aquest exercici fet, l'envieu a la bústia d'accessibilitat i si voleu, me poseu, si voleu no, o sigui, la idea seria que m'envieu un adjunt amb els dubtes o les incidències que heu trobat. Doncs ara, aquí teniu no sé què vol dir. Doncs us ho expliquem, vale? Llavors, una altra cosa, podeu fer aquesta pràctica en grup, però si me l'envieu, envieu-la individualment. No, insisteixo, no comptarà, a l'hora de donar-vos un certificat, però estaria bé que la féssim, vale? Llavors, això, us envia l'ODS i us posem de data límit el 4 de desembre a les 3, perquè més enllà d'aquí tindrem tanta feina pre-Nadal que no crec que pugui corregir-les, vale? Llavors, la valoració que us faré, si me l'envieu, serà individual, bàsicament com a resposta de les incidències que heu trobat a l'exercici, vale? Us he posat aquí al final, com a més recursos, dos enllaços per analitzar PDFs. Recordeu que us deia que hi havia l'Acrobat Professional, però que hi havia altres eines. Doncs teniu aquest Checkers, vale? Que és un PDF check, i el Pave, en anglès, està en anglès i en alemany. Us he posat la versió anglesa, però si demaneu més l'alemany que l'anglès, doncs cap problema. No està ni en castellà, ni en català, ni en altres idiomes. Aquestes eines us poden servir. I aquí la presentació. Ara anem... El que m'agradaria compartir-vos són aquestes guies, que crec que és la xitxa, ara que espero que hagueu entès exactament què heu de fer, doncs direu, vale, molt bé, Irene, no? Això que ens has explicat és molt interessant. I això jo, que no tinc ni idea, com ho faig? Doncs ara ho veurà. La primera guia que us ensenyaré, perdó, serà la guia del principi perceptible. Aquestes són les guies que teniu enllaçades, vale? I per tant, les podreu descarregar. Són guies públiques de l'Observatori d'Accessibilitat, no hi ha cap problema. Vale? Llavors, són en castellà, això sí, i bé, teniu aquí. Llavors, us explica. Principi perceptible, no? Bueno, és la guia del maig, no hi ha hagut actualització, amb la qual cosa tot és correcte. I us diu, molt bé, es veia una introducció, muy bien, muy interesante, anem a lo bo. I em diu, com hem de comprovar el principi perceptible, perdó, llavors, us donen unes indicacions. Això ho fa per cada principi, vale? Per tant, us ho dic ara i així aplica a la resta de principis. Llavors, us va dir el criteri que s'ha d'analitzar, que és l'1.1.1, 1.1.2, amb un enllaç, veieu que hi ha un enllaç que et porta a les guaques, on diria, mira, aquest criteri, contenidor no textual, s'explica aquí, vale? Si voleu saber més. Llavors diu, mira, doncs contenidor textual, diu, quin és l'objectiu d'aquest criteri? I et diu, doncs mira, fer que la informació transmesa mitjançant el contingut no textual sigui accessible a través d'alternatives textuals. Fins aquí, més o menys, tothom pot entendre, no? Clar, si no es veu aquest contingut no textual, doncs que tinguis un text que t'ho expliqui. I llavors te diu, i aquest criteri resulta que té subcriteris, el que us deia abans, abans d'entrar-hi, el B, el C, el D, veieu? E, F, G, H, I, J, K, fins al K. Ojo, aquest és un dels criteris que té més subcriteris, eh? O sigui, heu començat per lo més gordo. Perquè aquest criteri 1.1.1 se compleixi i puguis dir passa manualment, has de complir tots els subcriteris. Vol dir que si falles el K, encara que hagis passat l'A, el B, el C, el D, l'E, l'F, el G, l'H, l'I i el J, si no passis el K, el criteri falla. Vale? Això és el que heu d'entendre molt bé. Llavors anem a repassar. Us ho repasso un per un perquè crec que dona errors i costa, i llavors pues, bueno, m'agradaria repassar-los tots. Comencem pel primer. Diu, tot contingut no textual ha de disposar d'una alternativa textual breu, que és sempre que sigui possible, proporciona la mateixa informació o compleix el mateix propòsit que el contingut no textual. Bueno, fins aquí diu, vale, ho entenc. Diu, com ho faig això? Pues diu, mira, l'eina que has d'utilitzar és el Web Developer Toolbar. Voilà, us l'he explicat. I llavors et diu, com ho has de fer? Doncs has d'anar a Images, Online Images Without All Attributes i comprovar la pàgina. Has de veure si hi ha alguna imatge ressaltada i si hi és, és un error perquè ha de tenir un atribut alt. Això és el primer que has de fer. I el segon que has de fer és seleccionar Images Display Alt Attributes i comprovar que la pàgina
valorant si el text que té aquest atribut descriu el contingut de la imatge o no. És a dir, podria ser que tingués una imatge, que tingués un atribut que digués imatge. Per tant, seria incorrecte. ¿Vale? Llavors, aquí sota tens referències, tens enllaços per saber més com funciona tot això. I així, tots els criteris. Jo us els llegiré perquè bueno, crec que és interessant llegir-los i posar exemples, però seria anar fent un per un. ¿Vale? Llavors, aquesta tasca. La El B diu, les alternatives textuals s'han d'actualitzar quan canvia el contingut no textual. I diu, què vol dir això? Diu, ho has de fer una altra vegada amb el web developer toolbar. I diu, comprova això. Llavors, què has de comprovar? Que pot ser, hi ha algun canvi dinàmic a la pàgina, típic, jo què sé, doncs tens un widget que s'actualitza automàticament o alguna cosa, que sí que es mogui, l'alternativa textual no canviï. S'adapti al contingut que hi ha. ¿Vale? Pot ser que aquest criteri no l'hagueu de valorar perquè no teniu cap contingut dinàmic a la vostra pàgina. Doncs estupendo. Siguiente. Si no, pues, següent, el C. Diu, les imatges incloses des de les fulles d'estil han de ser purament decoratives i no han d'aportar informació a no ser que existeixi un contingut textual equivalent a la pàgina. Ole. I això com es fa? Web developer toolbar. Una altra vegada, llavors te diu el que has de fer i llavors has de veure que aquestes imatges que està ressaltant, que venen de fulles d'estil, no transmeten informació important. I si la transmeten, que aquesta informació també està per les eines de suport. Us imagineu-vos que tenen una icona de pujar i baixar, que ve per CSS, doncs que té una alternativa que posa sube, baja, o pujar, baixar, o, vale? Llavors seria correcte, perquè ve per CSS, però té una alternativa. Vale? En fi, següent criteri. Les alternatives textuals dels grups d'imatges que transmeten una única informació de forma conjunta es proporcionen una sola imatge i descriuen a tot el grup quedant la resta d'imatges com decoratives. Va, això què vol dir? Imagineu, bueno, us ho explica com ho heu de fer, eh? Això està parlant d'imatges que actuen com a grup. Ara imagineu-vos una pàgina que tingui un sistema de valoració per estrelles. Vale? Allò, 5 estrelles, no? I tu marques i dius, no, doncs jo valoro aquesta pàgina amb 3 estrelles, vale? Aquestes 5 estrelles molt possiblement seran un grup d'imatges, vale? Llavors, aquest grup d'imatges ha d'actuar com a grup. Llavors, has de proporcionar una alternativa textual només en una de les imatges. És a dir, si jo marqués, si us estic posant exemples així al llibre Albedrío, si jo tingués 5 estrelles i hagués marcat 3, doncs el grup d'imatges tindria una alternativa que diria ai, 3 estrelles marcades. No diria estrella 1, estrella 2, estrella 3. Enteneu? O sigui, no tindria sentit que hi hagués una alternativa textual per cada imatge, perquè actua com a grup. Doncs aquest criteri analitza exactament això. Vale? Aquest subcriteri del criteri 1.1.1. Més, l'1.1.1.E. Aquest parla de l'art ASCII, les emoticones i el Let's Speak. No sé si sabeu el que són. L'ASCII és l'art aquest de... Us en recordeu quan abans no teníem emoticones? I hi havia aquestes, amb aquests dibuixos amb pals i dos punts i punt i coma. Sabeu de què us parlo? Doncs això és l'ASCII, les emoticones, evidentment les emoticones. I el Let's Speak són aquelles eines que es fan per parlar amb dibuixos. És molt específic, teniu aquí la informació. Eh? Doncs el que us diu és que mireu si teniu aquests elements, que possiblement no tindreu al vostre web, i si donen un text alternatiu correcte. Doncs vinc aquí molt bé. L'F diu, si amb una alternativa textual curta no és suficient per transmetre la mateixa informació o complir el mateix propòsit que el contingut textual, llavors l'alternativa textual curta a l'alternativa textual cursa s'ha de proporcionar una breu descripció del contingut no textual i, a més, s'ha de proporcionar una alternativa textual llarga que sí transmeti la mateixa informació o compleixi el mateix criteri. Això està pensat per infografies, per gràfiques, no? Coses que, elements que amb una alternativa textual curta no en tens prou per entendre-la i necessites una alternativa textual llarga, un long desk. Doncs, aquí us explico com fer-ho. No m'estrenen. Si no em posaré com fer-ho, perquè ho explica estupendament. Vale? Però seria això. El punt G. Mireu, perdó, perquè és que estic aquí amb això.
Ai, continua. El punt G, perdó, eh? Disculpeu-me, de veritat, em sap molt greu. Les imatges que tenen alguna funcionalitat, com els enllaços, les àrees actives de mapes d'imatges o els botons tipus imatge, els formularis, tenen un text alternatiu que identifica el seu propòsit. Jo crec que més clar, el títol no pot ser. Doncs el mateix, fàcil, quan developer tool va, t'explica com ho has de fer. Llavors, has de veure si, doncs imagineu-vos, no? Un tros de mapa on hi ha un mapa del temps, no? Per exemple, que té una icona i aquesta icona, penso un mapa del temps perquè sé que ja m'he tocat aquí, eh? I aquella icona, que és un núvol i un sol, no? Pues és cel mig ennuvolat. Ho invento. Aquesta és l'alternativa, no? Pues que aquesta imatge té una alternativa i t'estigui dient aquí, on hi ha aquest map, aquesta icona o aquesta àrea activa del mapa, doncs vol dir això, vale? O pues, els formularis, un botó, o llavors, que tenen una alternativa actual que està dient realment que allò és correcte, vale? I això ho fa amb el web developer toolbar, que està el que explica aquí, vale? Ara estareu pensant, la Irema ens està fotent un rotllo. Això ho heu de fer tranquil·lament, agafar criteris un per un, esteu revisant tranquil·lament i aprendreu. Vale? Criteri H. Els enllaços acompanyats d'imatges que actuen com a enllaç al mateix recurs han d'estar combinats en un únic enllaç. Això sembla una mica enrevessat, però bàsicament és buscar imatges que actuen com a enllaç a un mateix recurs. És a dir, que tens un enllaç i després tens un altre enllaç en imatge. Imagineu-vos un text que diu documentació del no sé què, no sé quantos, i després tens una icona de PDF que també és un enllaç. I dius, no, si l'enllaç ja és el text, perquè la icona també és un enllaç, doncs haurien d'anar estar combinats amb un sol enllaç. Vale? Us poso aquests exemples perquè intenteu fer-vos la idea de què vol dir aquest text tan trambòlic, eh? Que diu els enllaços acompanyats d'imatges que actuen com a enllaç al mateix recurs han d'estar combinats amb un enllaç. Vale? Això és sobretot codi, heu de mirar molt el codi. El punt I, veureu que això pot ser que, de tot el que he dit, potser només teniu un criteri, perquè els altres no aplica. Pues, com que al final el que tens ja passa o falla, doncs a correr. El punt I, el contingut d'àudio, vídeo o multimèdia, incloent-hi el contingut de directe, els tests o exercicis que poden ser invàlids si es mostra com a text, així com el contingut, a la funció principal dels quals és produir una experiència sensorial específica, música, quadres, etc., han de tenir una alternativa textual breu amb tipus d'etiqueta descriptiva que, com a mínim, identifiqui quin és el seu contingut no textual. Però, clar, això és buscar, si teniu a vídeos o multimèdies que no tenen una alternativa textual, com una etiqueta descriptiva, vale? Bueno, doncs és mirar codi directament, vale? O sigui, és bàsicament mirar el codi. O sigui, serà molt, ja dic, aquest criteri és molt possible que no el tingueu, perquè esteu analitzant una pàgina que no té ni àudio, ni vídeo, ni multimèdia, ni tests d'exercicis que no d'això, ni música, ni quadres. Possible que no tingueu tot això. Doncs us el senteu, perquè no us aplica. Aquest subcriteri, cuidado, el criteri és l'1.1.1.J, els catxes. Sabeu què són els catxes, entenc, tothom sap el que vol dir, això que aquestes eines que s'utilitzen per posar, doncs, tipo, escriu el codi que estàs veient, o digue'm si d'aquesta foto quantes hi ha un semàfor. Doncs comprovar que tenen alternativa textual, el mateix. Seguiu el que diu el codi i aneu fent. El K, que és l'últim. I diu, les imatges decoratives han de tenir un text alternatiu buit, no tenir títol, o bé s'han d'incloure's de les fulles d'estil de forma que puguin ser ignorades pels productes de suport. Això afecta a les imatges que són decoratives. Primer heu de saber que hi ha imatges que són amb contingut, com us ho he explicat l'altre dia, i imatges que són decoratives. Com us he ensenyat abans, la imatge de JetCat dels bolets, que era decorativa, perquè el que és important en realitat és el text, que diu temporada de bolets, la imatge simplement acompanya. Si no hi hagués imatge, no passaria res. Doncs aquest seria l'exemple. Llavors, una imatge decorativa no ha de tenir text alternatiu, ha d'estar buit. ¿Vale? Per tant, heu de revisar això. Llavors, què heu de fer? Doncs localitzar, això és una feina molt, molt, molt manual. Heu de localitzar de la vostra pàgina les imatges que considereu que sou decoratives. I el fet de considerar que una imatge és decorativa és el webmaster. És una feina vostra. És dir, no, doncs jo considero que aquesta imatge és decorativa, no, aquesta imatge és informativa. Llavors, les imatges que hagueu considerat que són decoratives no han de tenir text alternatiu i no han de tenir títol, perquè s'han d'ignorar.
un lector de pantalla les ha d'ignorar. Ara aquest potser seria el punt més, dels més, el primer i l'últim d'aquest criteris d'aquest criteri són els més importants. ¿Vale? Llavors, un cop heu revisat A, B, C, D, F, G, A, I, J, K, si passeu tots els criteris, o si hi ha algun criteri que no el passeu, llavors no. Si es passeu tots o hi ha algun que no us aplica, però la resta els passeu, passeu el criteri 1.1.1. Si només que hi hagi un que no el passeu, el criteri falla. ¿Vale? Seguim. L1.2.1. I així. I diu, només àudio i només vídeo gravat. Gravat, no en directe, eh? Gravat. Què vol dir? Pues l'objectiu que té és fer que la informació proporcionada pel contingut pregravat, que només sigui àudio, que només sigui vídeo, estigui disponible per tots els usuaris. Llavors, aquest té també diversos subcriteris. Això és de nivell A, eh? Vull dir, perquè és un stopper total per l'accessibilitat. Llavors, el criteri et diu, el contingut que només és àudio gravat, no directe, eh? Gravat, ha de tenir una transcripció textual on s'inclogui tota la informació rellevant transmesa a l'àudio, excepte quan l'àudio es pugui considerar com una alternativa textual al contingut de la pàgina. Vale? Llavors, què heu de fer? Doncs, escoltar el contingut mentre llegeixis la transcripció. Vale? Verificar que la transcripció és la mateixa. Si hi ha diàlegs, has de comprovar que la transcripció identifica qui està parlant. Comprovar que s'inclou la transcripció directament com a alternativa textual del contingut o que es fa referència a ella i comprovar si l'alternativa textual està en una altra pàgina o hi ha un enllaç que permeti als usuaris descarregar aquesta alternativa textual. Clar, aquest criteri és molt possible que no us apliqui, perquè si no teniu un àudio o un vídeo en aquella pàgina, doncs aquest criteri serà el tipus que no aplica. Vale? Això és el punt A. El punt B parla de la transcripció textual només del vídeo gravat. O sigui, el primer era de l'àudio i el mateix pel vídeo, ¿vale? Transcripció textual del vídeo. ¿Vale? La transcripció textual pot ser transcripció textual o una alternativa en àudio. ¿Vale? Per tant, subtítols, següent punt, 1.2.2. Subtítols gravats. Ara estem parlant de gravats, eh? Doncs, quin és l'objectiu? Doncs permetre que les persones amb discapacitats auditives puguin veure la presentació multimèdia original sense perdre informació. Vale? Llavors, té un subcriteri, que només és l'A, que diu que el contingut multimèdia ha de tenir subtítols sincronitzats. O sigui, és que no hi vas. Vale? El que us deia del criteri de subtítols. Doncs aquest, si no teniu un vídeo en la vostra pàgina, doncs aquest no aplica. Siguiente. Vale? Que el teniu? Doncs heu de fer totes aquestes revisions. Vale? El 1.2.3, l'audiodescripció o mitjà alternatiu, doncs el mateix. El que ha de permetre és que les persones amb discapacitats visuals puguin accedir a la presentació multimèdia sense perdre informació. Vale? A no ser que tinguin una transcripció textual completa, que era un criteri que estava més a dalt, recordeu? I llavors, doncs, el que et diu és això, que un contingut multimèdia gravat ha de disposar de transcripció textual completa o una descripció d'àudio amb tota la informació visual rellevant, bla, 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 bla. Si és el criteri A, no en té més. Vale? Llavors, això, si no hi ha vídeo, no, aquest criteri no. A l'1.2.4, aquests són els subtítols, però en directe, de vídeos que són en directe, llavors. Diu que el contingut multimèdia en directe ha de disposar de subtítols sincronitzats amb la presentació multimèdia on s'inclogui tota la informació auditiva rellevant per a la seva comprensió. ¿Vale? Llavors, has de veure que hi ha una infraestructura necessària per poder oferir subtítols en directe. ¿Vale? Clar, això ha de ser que tinguis en el moment en què estàs fent la revisió hi hagi una visió en directe. Aquest criteri és molt possible que a tots us surti o no aplica, que no serà un moment en el que esteu revisant això. El mateix per l'audiodescripció, però gravat, que és el 1.2.5, ¿vale? Que és permetre que les persones amb discapacitat visual accedeixin a la presentació multimèdia sense perdre informació. Doncs ara és només audiodescripció, ¿vale? Per contingut multimèdia gravat. ¿Vale? Llavors, què heu de veure? Heu de fer el mateix que heu fet a l'1.2.3.1a, ¿vale? Però aquí ja no aplica la transcripció textual completa, només l'audiodescripció. Veieu que hi ha criteris que tenen molts subcriteris, com el primer, i aquest, per exemple, en té un. Aquest, el que ve ara, és el criteri top. Top, però top de tops, de tops. Aquest és el que us costarà molt més de revisar. Per què? Perquè és molt llarg. És molt llarg i s'han d'analitzar moltes coses i té molts subcriteris, que és l'1.3.1, informació i relacions. Aquest és el criteri majúscul. ¿Vale? Què heu de fer? Doncs aquest criteri serveix per assegurar-se que la informació i totes les relacions entre el contingut
que estan a la presentació estiguin també disponibles quan canviï la forma de presentació. Per exemple, quan accediu a un lector de pantalla o quan canvieu les fulles d'estil, etc. Llavors, clar, això aplica a moltes coses. Anem a veure els subcriteris, que són molts. Val? El primer subcriteri és que s'han d'utilitzar encapçalaments, vale? Per poder identificar els textos que són encapçalaments realment de contingut. Com es fa això? Amb el Hidix Maps, que us he explicat com funciona. Llavors, aquí només hem de veure que s'utilitzen els encapçalaments. No si estan bé o malament, només que hi hagin A1, A2, A3, A4, llavors, ah, sí. El punt B, dius, heu de mirar que no s'utilitzen els encapçalaments per marcar textos que no són encapçalaments. Doncs el Hidix Maps també t'ho permet fer. Dius, ah, mira, és que aquí hem posat un encapçalament i resulta que això és un enllaç, no d'allò. Que no, todo correcto, check. Següent. El C. Aquí ja ve una mica més de validar realment que el contingut aplica el que és, no? I ens està dient. L'estructura d'encapçalaments ha de tenir sentit i ha de reflectir l'estructura lògica del contingut de la pàgina. O sigui, ja no només que has de tenir encapçalaments, que això ho has comprovat abans, sinó que aquests encapçalaments identifiquen correctament l'estructura. Vale? O sigui, que estan ben fets, bàsicament. Llavors, aquest seria el criteri. El mateix amb el Hidix Map. Aquí, quan parlem d'encapçalaments, el Hidix Map és l'eina per utilitzar. Vale? Això el sé. El D. Passem dels encapçalaments i anem a les llistes. Què diu? El contingut que es mostra com un llistat d'elements relacionats entre si, vale? Com pot ser els enllaços dels menús, les barres de navegació, etc., s'han de marcar amb els elements adequats de llista. OL per les llistes ordenades i UL per les llistes desordenades. Però també DL, DT i DD per les llistes de termes, per les definicions i que pot ser que tingueu, pot ser que no, però si les teniu, les heu d'etiquetar correctament. Això és codi, per tant, fàcil. Eh? Això com es fa? Del Wave. Ja, una eina que us he explicat i que és molt útil. Bueno, us ho explico com fer-ho, eh? No vaig més enllà d'aquí. El punt E et diu... No s'han d'utilitzar els elements de llista únicament amb fins de presentació. Això una mica... Has de pensar realment si les llistes les estàs utilitzant correctament o no. O sigui, això el que et farà analitzar és que realment la llista té un sentit o no té un sentit. O sigui, una llista s'utilitza per posar ordenada o no ordenada. És suficient per posar elements que tenen algun tipus de relació. Si no tenen relació, perquè fas una llista, no? O sigui, han de tenir algun element. Llista de noms que no sé què, no sé quantos. Una llista de noms, no? O sigui, tenen un sentit. Llavors, és molt important que comproveu que les llistes ordenades o no ordenades realment tenen informació semàntica, que no és que simplement les posen perquè queda molt bonic posar les coses en bullets. Saps? O sigui, no hem de pensar visualment, hem de pensar a nivell semàntic. I això és el que ens està dient aquest subcriteri del criteri 1.3.1, vale? Que és l'E. Següent, l'1.3.1, F. Vale? Llavors, ara ja parlem de taules. Vale? Hem començat pels encapçalaments, hem continuat per les llistes i ara anem a les taules i et diu, ojo, la informació tabular s'ha d'estructurar mitjançant els elements de taules de dades. Table, TA, TR, TH, TD... Què vol dir això? Que si poseu continguts que han d'estar... O sigui, que si hi ha continguts que mereixen estar en una taula, han d'estar tipificats com una taula. No podeu fer trampes per darrere i ara poso una ratlla aquí i sembla que sigui una... No. Està molt ben codificat. I la manera de codificar-ho és fer servir aquests tags, aquestes etiquetes. Table, TR, TD, TH, bla, bla, bla. El G. Continuem amb les taules. I diu, les taules de dades, les cel·les d'encapçalaments, s'han d'identificar. Vale? Les taules de dades han de tenir encapçalaments generalment. Llavors, aquests encapçalaments no han de ser... Ah, li poso un fons negre? Ja... No. Les has d'etiquetar correctament. Si aquesta taula no està ben etiquetada, doncs això és... Però penseu que tot això, si no teniu taules a la pàgina que aneu a analitzar, tots aquests us aneu saltant. Vull dir, o sigui, perquè penseu que encara estem al criteri 1.3.1, perdó. Que és el G. ¿Vale? Continuem. Això, tot això amb el Wave, ho podeu fer. L'H, i aquest és el més llarg, ja us ho dic, us costarà molt, perquè és molt llarg. A les taules de dades s'han d'associar adequadament les cel·les d'encapçalament a la resta de dades. ¿Vale? Si feu...
Si feu associacions de dades, sobretot quan les taules són molt complexes, heu de comprovar que estem ben, que estiguin ben associades, val? Els encapçalaments a les dades, i això és codi. Heu de veure que té els atributs scope, o els tributs, els row header o column header, val? Això és codi, codi per darrere. Mireu que si teniu set taules en la vostra pàgina, heu de mirar això. Li, també estem a les taules encara, i llavors et diu que les taules han de tenir un títol. I aquest títol ha d'estar dins de l'element caption. ¿Vale? Pues heu de mirar que les vostres taules tinguin l'element caption i dins estigui el títol. ¿Vale? Ni més ni menys, això és codi. Amb el web developer toolbar tens l'opció. ¿Vale? El J, continuem amb les taules de dades. Que a les taules de dades hi hagi un atribut que sigui summary i que hi hagi una descripció de la taula. ¿Vale? És obligatori. I explica com s'utilitza. Doncs, el mateix és de mirar el codi, que hi hagi l'atribut summary i que expliqui com s'organitza les dades, i faci un resum, etc. K. Les taules de dades. Continuem. Que la informació que has posat a l'element caption i a l'element summary siguin diferents. Per què? Perquè el caption és el títol i summary és el resum. Per tant, no poden ser el mateix. O sigui, el títol tu posaràs ho invento, fem una taula, com parlava l'altre dia dels resultats de les eleccions americanes, no? Resultats de les eleccions americanes, novembre de 2020. Títol. I al caption diràs, el candidat demòcrata Joe Biden ha obtingut un total de 4 milions de vots davant del candidat republicà, com se diu aquest home, Donald Trump, que ha tingut tot vots. Això seria un resum. Evidentment, han de ser diferents, el resum del títol. Doncs aquí no ho mires. L, que no s'ha acabat això. També continua amb les taules de dades. Et diu, a les taules de maquetació no s'han d'utilitzar elements que són propis de les taules de dades. Nosaltres sabeu que hi ha dos tipus de taules, les de maquetació i les de dades. Doncs són diferents i han de tenir codis diferents. I, per tant, en una taula de maquetació no podeu fer servir el codi de la taula de dades. Ja està, sin més. Llavors, si hi ha taules de maquetació a les pàgines, heu de mirar el codi i que no tingui el codi que no ha de tocar, doncs el TH, el caption, summary, scope, headers, el que... tot el que hem estat revisant abans, que això és de taula de contingut, pur i dur, de dades. M, passem de les taules cap als formularis. Llavors, sempre aneu pensant que aquest és molt llarg, però hi ha moltes coses que igual no tindreu a la pàgina i, per tant, us les salteu. ¿Vale? Els caps de formulari han de tenir una etiqueta associada explícitament o, en el seu defecte, almenys han de tenir un títol que descrigui la seva funció. Per exemple, un formulari que té un botó que diu endavant, que diu continuar, que diu... ¿Vale? Doncs, han de tenir un títol que ho expliqui. Punta pelota. Són etiquetes al final del codi. És dir, el codi que estigui correcte. Teniu el web developer toolbar, et permet fer-ho, a més un apartat de formularis, estupendo, fantàstic. La M. N, continuem amb els formularis. Els grups de camps de formulari relacionats entre si que requereixen una descripció de tot el grup, de manera addicional les etiquetes individuals, s'han d'agrupar dins d'un element field set i descriure's com a element legend. Això és un codi polític. Això penseu que teniu, imagineu-vos, un grup de dades en un formulari que diu dades personals. I dins de dades personals teniu nom, cognoms, DNI, estat civil, m'ho invento, eh? Aquestes dades formen part totes d'un tot, no? Que serien dades personals. Llavors, aquest dades personals ahir està dins d'element field set. I hauria de tenir una llegenda que diu aquí us demanarem les dades personals de la persona... ¿vale? Són etiquetes. Llavors, és un codi. Ho podeu mirar amb el codi. Que tingui el camp field set i que tingui el camp legend. Sempre que hi hagi grups de camps de formulari relacionats. Si teniu un formulari simple, puro i llano, sense grups de camps relacionats, això no us aplica. I si no teniu un formulari, ni us cuento. Us aplica menys. Continuem amb els formularis. Perdó, torno a lo meu perquè... Perdó, ara sí? Ah, igual ho he fet malament i no ho he mutat, ho sento. L'element O. Parlem dels... Continuem amb els formularis. Ara parlem de l'element Select. Select vol dir quan pots desplegar i tens diverses opcions, no? Doncs, tipus de... Tipus de document identificatiu. DNI, NIE...
transport, el que sigui, no? I tens un desplegable. Llavors diu que les opcions han d'estar agrupades dins un element que es diu outgroup. Outgroup, no, optgroup. Vale? Això és un codi. Ho heu de mirar el codi, vale? No té més. Bé, quan el, ara ja parlem del color. Vale? Ja passem dels formularis i anem al color. I diu, quan el color s'utilitza per transmetre informació, també s'ha de transmetre aquesta informació a través del mercat semàntic o estructural o, com a mínim, en forma de text. Això és una comprovació manual que heu de fer. Què vol dir això? Doncs imagineu-vos que jo us poso un botó per dir-vos que un camp d'un formulari, per exemple, un formulari està malament i només ho ressalto en vermell i no us dic res més. Que el que hi veu dirà, ah, calla, és un error, que està en vermell. El que no s'hi veu, o el que és del Toni, doncs no interpretarà això, perquè el color no ha de donar informació. Ha d'estar marcat semànticament. Per tant, hauríeu de posar el color i que hi ha un error. Errors en el formulari. Que després tu també ho vols marcar en vermell, estupendo, però has de dir errors en el formulari. ¿Vale? O sigui, aquest tipus de coses, no? Sempre poso l'exemple dels, quan alguna xerrada que he fet, dels semàfors de Berlín. Llavors que són els homes caminant o els homes quiets, no? Imagineu-vos que l'home caminant, en lloc de ser verd, és vermell. Canviaria la informació que està donant? No hauria de, perquè l'home continua caminant, no? O al revés, que l'home que està quiet, que se suposa que no pots caminar, en lloc d'estar vermell, està verd. Canviaria la informació? Doncs no hauria de. Doncs això és el mateix. El color no ha de transmetre informació. I si la transmet, també ha d'estar de manera semàntica. Semàntica, estructural o de manera textual. ¿Vale? Us poso aquests exemples perquè intenteu recordar-ho. Eh? Però ja veieu que llegint això, més o menys ho podeu interpretar. Q, us he dit que aquest era molt llarg. Eh? Diu, en general, s'han d'utilitzar elements estructurals i semàntics per marcar l'estructura del contingut de la pàgina i el text especial o enfasitzat, fent que tota la informació i les relacions de contingut transmeses a través de la presentació visual també es marquin amb aquests elements estructurals i semàntics o, en el seu defecte, directament al text. Tela, què vol dir això? Doncs això vol dir que heu de tractar el codi de manera semàntica. Vol dir que en lloc de bold, de l'etiqueta bold, heu de fer servir l'etiqueta strong. Vol dir que en lloc de l'etiqueta U, no? O sigui, heu de pensar que el marcatge ha de ser semàntic. O sigui, això és un tema de construcció de tècnica, que s'ha de fer bé. I heu de comprovar manualment, no? Que una cita estigui, una cita estigui ben marcada, que un text enfasitzat en una negreta no sigui una negreta visual, sinó sigui una negreta realment semàntica. És a dir, si jo veig una negreta, diré, ah, mira, això m'assemanaré en els ulls a la negreta, perquè, clar, visualment m'ha cridat l'atenció. Però si no m'hi veig i estic amb un lector de pantalla, l'etiqueta B no em diu res. En canvi, l'etiqueta strong m'està dient, això és important, perquè és semàntic. Està dient que allò, a més d'estar una miqueta més fosc, visualment, és que és molt important. Llavors, són aquest tipus de coses. ¿Vale? Aquí tenim molts criteris que us explicaran, ¿vale? De l'ús semàntic dels elements i tot això. Està molt interessant. Però, perquè us quedi al cap aquest exemple dels bols i els strongs, jo crec que és un exemple molt clar de com entendre-ho. Fins aquí l'1.3.1, que Déu-n'hi-do net, eh? 1.3.2, seqüència significativa. Llavors, què vol dir això? Doncs que l'objectiu d'aquest criteri és aconseguir que els agents d'usuari, com pot ser un lector de pantalla, puguin proporcionar les presentacions alternatives del contingut mantenint l'ordre de lectura, ¿vale? Perquè ho puguin entendre igual les persones que fan servir aquests agents d'usuari. I aquí hi ha, si no m'equivoco, alguns elements. Hi ha el punt A, que diu l'ordre de lectura del contingut en el codi de la pàgina de tant sentit. En el Web Developer Toolbar podeu mirar que realment l'ordre de lectura sigui correcte. ¿Vale? Les taules de maquetació han de tenir sentit quan se llegeixen de manera lineal. Doncs també teniu una eina que us permet linealitzar la pàgina. S'han d'identificar els canvis de lectura de text. No us passarà, però si teniu pas del text que estan escrites en àrab, japonès, o sigui, llengües que s'escriuen diferent. En lloc d'escriure d'esquerra a dreta, escriuen de d'esquerra, o escriuen de dalt a baix o de baix a dalt. Doncs això s'ha de poder marcar el codi. Ja està.
Bé, correcte. 1.3.3, característiques sensorials. Aquí hi ha fiesta loca. L'objectiu és assegurar que tots els usuaris, quan accedeixin al contingut, puguin entendre les instruccions per utilitzar-lo, fins i tot quan no puguin percebre ni la forma, ni el color, ni la mida, ni la localització espacial, ni l'orientació, ni el so. Vale? És a dir, una persona que no tingui res d'això ha de poder entendre igual el contingut i que un que sigui que pugui veure la forma, el color, la mida, l'organització espacial, l'orientació i el so. Vale? Llavors, aquest té només un punt, que és doncs això, fer una comprovació manual de que tots els elements que fan referència tant a la forma com a la mida com a la posició d'un objecte o el component estan iguals per tothom. Vale? És una comprovació manual. O sigui, heu de mirar que sensorialment això funcioni. L'orientació, típic de si la mires així, així, si ho mires amb el mòbil, etcètera, etcètera, no? Doncs aconseguir que puguis visualitzar i operar en qualsevol orientació, vertical o horitzontal, a no ser que hi hagi una orientació específica. Hi ha determinades aplicacions que és obligatori que l'orientació sigui d'una manera, i això s'ha d'especificar. Llavors, com ho podeu fer? Amb el Google Device Toolbar, que pots fer més gran, més petit, canviar l'orientació, res. Aquí teniu un exemple, veieu que us ho posa gran, petit, etcètera, etcètera. 3.5. Identificar el propòsit de l'entrada. O sigui, l'objectiu és saber que els camps d'introducció de dades determinin la funcionalitat automàticament de quina solució d'informació està pensat pels formularis, clarament. Llavors, el punt A, no sé si en tenen cap més, el punt A només. Diu que s'ha d'incorporar algun mètode perquè el navegador pugui determinar automàticament el tipus de dada requerida. Penseu, jo us demano el DNI, i el DNI és un número. Doncs el navegador ha de tenir codi que identifiqui que si jo poso A, B, C, D, em digui, això és un error, perquè aquí has de posar números. Vale? Llavors, res, és un... La gestió que s'ha de fer, que teniu aquí explicada, i heu de mirar que l'autocomplit funcioni, etcètera, etcètera. Vale? Ús del color. Les eines que us he explicat abans pel color, aquí les utilitzareu. Vale? L'1.4.1 us diu, t'has d'assegurar que tots els usuaris poden accedir a la informació que es transmet per color. Llavors, com us he dit abans, no es pot utilitzar el color com a únic mitjà per transmetre informació. És el que diu l'1.4.1a. Llavors, has de veure tot el que té color i veure si això també s'informa en text. L'exemple que us he posat abans us serveix, que és doncs això, un avança, un cancela, un endavant, un ok, un... Vale? Sobretot quan són informacions tipus verd i vermell, penseu en una persona daltònica, si us plau, veure marró. Amb la qual cosa li heu de posar l'etiqueta textual. Vale? I el punt B parla dels enllaços, els enllaços que al voltant tenen color, vale? I us parla del contrast, això el que us deia. Teniu eines per verificar el contrast, fantàstic, i això no hauria de tenir secrets per vosaltres, vale? Això dels enllaços no s'han de diferenciar del text que els envolta només pel color, sinó com a mínim amb un contrast 3-1, amb el text que els envolta, o han de donar pistes addicionals quan es reben el focus, tipus subratllat, etcètera, etcètera. I teniu aquí us explica com fer servir l'eina Color Contrast Analyzer, vale? Amb els color pickers, això que us he fet jo abans, doncs aquí està explicat. El C diu, les imatges no han d'utilitzar el color com a únic mitjà visual per transmetre informació. Llavors, què heu de fer? Doncs veure totes les imatges i veure que la imatge no s'utilitza exclusivament per donar informació, sinó que hi ha més, no? Tipus dins un botó, doncs que és un text. Això seria una solució. Control de l'àudio. Això només aplicaria a les pàgines, doncs, que teniu àudios, que seria l'1.4.2. Llavors, el tema és que no hi hagi interferències al so de la pàgina i la lectura per part d'un lector de pantalla, sobretot. Llavors, què s'ha d'analitzar? Doncs que no es produeixen sons de manera automàtica durant més de 3 segons o, en cas contrari, que hi hagi un mecanisme per aturar, pausar o controlar algun dels sons. Vale? Bueno, això, heu de posar l'altaveu, comprovar si es reprodueix algun so i, si és així, doncs que s'aturi als 3 segons o que et doni una manera d'aturar-lo, etcètera, etcètera. Si té so a la vostra pàgina, ho feu. Si no, no. Contrast mínim. Ah, hi estem. L'1.4.3. Aquest també és molt important. S'ha de proporcionar suficient contrast entre el primer pla i el fons, vale? Perquè les persones amb baixa visió doncs puguin llegir-ho. I sense baixa visió, eh? O sigui, a mi, jo no tinc baixa visió i un gris sobre gris no m'ajuda a la vida. Color Contrast Analyzer, Wacker, Contrast Checker, hi ha
No ho fotim bé. O sigui, podeu buscar els que vulgueu, el mateix. Han de fer contrast 4 a 5 amb el fons, vale? Pel text normal, i pel text gran han de fer 3 a 1. Vale? Teniu el color picker, bueno, hi ha moltes coses, vale? Moltes opcions. Això pel que fa, perdó, pel que fa al text normal. Vale? El text normal és considerat que tingui 18 punts o 14 punts en negreta. Ara no us havia dit quants són en píxels, però hi ha equivalències per tot arreu. Penseu en punts, així acabarem abans. Vale? El mateix pel text gran. El text gran, ja us ho deia, era 3 a 1. Pues, sí. Text petit, 4,5 a 1. Text gran, 3 a 1. Vale? Aquests punts, això, aquí, gravat, a la ment. Quan passeu els textos, ja veurà. Abans, el que hem passat, que era blau sobre blanc, que em sembla que era, el que he fet abans, que tenia una ràtio de 5 a no sé quant. I el següent que hem fet, que era blau sobre vermell, em sembla que era, que tenia 1, no sé què, i no passava cap dels textos, no ho veus, no? O seria això, el punt B. Canvi de mida del text. Ah, aquí farem servir... Si no, ah, no, aquest no. Perdó, ja m'ha dit que no he de fer servir el bookmark, però no és aquí. Vale. El que diu aquí és que quan el text es renderitza visualment, els controls també es poden redimensionar de manera que també poden llegir a persones amb problemes de visió sense fer servir magnificadors de pantalla. Vale? Què vol dir? Que has de poder augmentar la mida del text al doble i que la pàgina sigui llegible igual. Vale? El control B és aquest, vale? I zoom, feu zoom a 200 i veureu que tot encaixi igual. Vale? Imatges de text. Aquest dia és de la doble A, eh? Aquest dia és més complicat. Vale? Doncs diu, has d'assegurar-te que les persones que necessiten una determinada presentació perquè el text la pugui ajustar a les seves necessitats. Llavors, hem de veure si la presentació visual utilitzada, o sigui, si la presentació visual que tu vols mostrar utilitza només text i estils, no utilitza imatges. Vale? Pues, desactiva imatges, desactiva estils i comprovar que realment aquestes imatges estan disponibles amb text i estils. Vale? O sigui, és una comprovació manual, pura i dura. Reflow. El reflow. És el tema de l'escroll. Vale? És veure que no és necessari fer scroll en vertical i en horitzontal. Vale? I en àrees que siguin molt reduïdes, sobretot per persones amb baixa visió o per mi mateixa, que em molesta fer scroll. Vale? Llavors heu de mirar doncs, això, que el contingut es pugui presentar sense pèrdua d'informació o funcionalitat i sense necessitat de fer scroll a les dues dimensions, vertical i horitzontal, a les àrees de visualització reduïdes, vale? Amb aquests píxels que us dieu, amb l'inspector, et diu com has de fer-ho, bla, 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 sin més. Contrast del contingut no textual. Això no sembla que no s'acaba mai i només és el del principi perceptible. Els altres són més curts, no us preocupeu. L'1.4.11 diu has de proporcionar el suficient contrast entre el primer pla i el fons a tots els components de l'interfície i els objectes gràfics. Vale? Pues el mateix, contrast 3 a 1, has de comprovar que la interfície és correcta, s'entén, els botons, els camps de formulari, tot aquest tipus d'informacions és correcte. Vale? Data color picker i pim-pam, cap endavant. Espaiat del text. Aquí és on farem servir el bookmark del text spacing. Perquè us deia que només us servirà per aquest criteri, l'espaiat del text. Has d'assegurar-te que tots els usuaris poden modificar les característiques del text per adaptar el contingut a les necessitats. Què heu de fer? Heu de poder ajustar les seves característiques. L'alt de la línia, com a mínim 1,5 vegades a la mida de la font. Els paràgrafs, espaiar-los al doble de la mida de la font. Ajustar l'espai entre lletres 0,12 vegades a la mida de la font i ajustar l'espai entre paraules com a mínim 0,16 vegades a la mida de la font. Clar, dius, això ho he de fer? Com ho he de fer? Amb el bookmarklet text spacing, us recordeu això que us he ensenyat abans? Que fas clic i fa de cop tot com està més ample. Doncs és això. Si això funciona i tot ho veus bé i no veus cap text tallat ni textos superposats ni res, és que funciona. Només serveix per això. Però és superútil, perquè si heu de pensar com heu de fer un ajustament de lletres entre 0 i 12, com ajusteu l'espaiat de 0 a 100, és impossible. Llavors, aquesta t'ho fa. Fantàstic. Fantàstic. L'1.4.12. El contingut amb hover o focus. De que tothom sap el que és el hover i el focus, no? Quan passes pel ratolí, etc. Llavors, has d'assegurar que els continguts que es mostren o s'oculten quan un element rep el focus o no el rep, vale? El punter, el podem percebre o descartar tots els usuaris independentment sense perjudicar la seva experiència d'usuari. Llavors, si quan un element rep o perd el punter
com podria ser el hover al ratón o el focus del teclat, si mostra o oculta algun contingut addicional. Pues, per exemple, pues un desplegable, ¿vale? Que et poses a sobre i et digui, de normal, amb un ratolí tinguis un desplegable, en canvi, quan ho fas amb el hover, amb el focus, no. Per exemple, no? Llavors has de veure que hi ha un mecanisme que pugui descartar el contingut addicional, que puguis fer esc, per exemple. Has de veure que si el punter pot mostrar el contingut addicional, que es pugui moure el contingut addicional, que no se'n vagi. És allò que de vegades vas a un menú, mous una mica el punter i desapareix? Doncs això és un error. Que el contingut addicional està visible fins que retires el punter, evidentment. Vale? Llavors, tot això és una comprovació manual. Vale? Us diu aquí com ho has de fer. No? Si tapa un altre element, si el pots descartar, si pots moure el ratolí. I fins aquí, la guia del principi perceptible. És la guia més llarga. No us preocupeu, les que venen ara són més curtes. Tenim mitja hora. Prefereixo llegir-vos les guies i mirar-les que respondre les vostres preguntes, perquè les preguntes les puc respondre més endavant. Vale? Llavors, us vaig a compartir la següent. Veig que hi ha preguntes. Ja us respondré si arribo després. I ara vaig al principi operable. Conceptible, operable, perceptible i robust serien els principis. Llavors, vaig a compartir. Conceptible. Operable. Al principi 2, ¿vale? Aquest és més curtet, no us preocupeu, perquè és bastant més curt, ¿vale? El mateix, llavors, fa el mateix. Llavors, aquest principi, el que mira és que puguis operar, que puguis operar amb les eines, no? amb el hardware que tens i amb el software que tens. Vale? Llavors, el primer és el teclat, ¿vale? El 2.1.1 és el teclat. Diu, has de veure que tot es pugui operar a través del teclat. Així de fàcil. Llavors, diu, bueno, doncs, tota la funcionalitat de pàgina s'ha de poder operar a través del teclat, excepte quan aquesta funcionalitat és impossible de fer amb teclat, l'has de fer amb un ratolí tipus un dibuix, amb alçada, no? Clar, teclat no. Va, llavors, pots res, veure que pots fer-ho tot, no? Pots navegar, pots fer intro, pots navegar, o sigui, punto. El següent són les trampes de focus del teclat. T'has d'assegurar que la navegació a través del tabulador no se't queda atrapada en algun lloc de la pàgina, no? Llavors, has de veure que el focus no es queda bloquejat, has d'anar navegant, desplaçar-te i veure que pots moure't, o sigui, que no et quedes encallat a cap lloc de la pàgina, que podria ser. Les dreceres amb tecles de caràcters, ¿vale? Has d'evitar que les persones que interactuen amb veu, que activen elements que diuen activa la funció 3, ¿vale? Que no es quedin encallats. ¿Vale? Llavors, quan fas servir dreceres, utilitzant una lletra, un símbol de puntuació, no? Un control no sé quantos o un alt no sé quantos, pues que tingui alguna d'aquestes condicions, que hi hagi un mecanisme per desactivar-lo, sempre, que hi hagi un mecanisme per reassignar aquesta dreceda per una altra i que aquesta dreceda només se pugui activar quan tens el focus del teclat. ¿Vale? Està complicat, però bueno, teniu aquí la comprovació com s'ha de fer. El temps ajustable. Això és molt important, sobretot per a les persones que tenen ansietat o que tenen dislèxia o que estan fent 50 coses a la vegada i no tenen temps de posar-se a tope amb això. Llavors, bueno, és veure que una persona amb discapacitat o sense discapacitat té temps suficient per interactuar amb la pàgina sempre que sigui possible. Llavors, espera un segon, Perdó, ja torno a ser aquí. El que us deia, heu de mirar el temps. Llavors, crec que només té un punt A, aquesta... Ah, no, A i B. Llavors us diu, si existeix algun límit de temps per llegir o interactuar amb contingut, llavors aquest límit s'ha de poder aturar, estendre, ajustar en durada, a no ser que el límit sigui essencial per a l'activitat, tipus un examen, per exemple, no? un esdeveniment en temps real, no? O que duri més de 20 hores. I, bueno, llavors, això ho heu de comprovar. Pues imagineu-vos, no?, el temps que teniu per omplir un formulari, que no se us esgoti la sessió. Exemple, poso exemples així a la babalà. Aquest seria l'opció A. I després, l'opció B és pel que fa a les redireccions automàtiques, ¿vale? Que han de ser instantànies, que no t'has d'estar perdent el temps 5 hores mentre fa una redirecció. Doncs seria això. Ah, i aquest té un punt C, també. Les actualitzacions automàtiques meta. Això és codi, pur i dur. Heu de veure que el contingut de la pàgina, si es proporcionen eines per aturar, estendre o ajustar el límit de temps. Si hi ha etiquetes meta, doncs verificar que pots
aturar, estendre o ajustar el límit de temps. El següent punt és pausar, aturar o ocultar. Vale? Quan hi ha contingut en moviment o que fa papallugues, no? Penseu en flash o en un slider que va passant, o, no? Pues, el contingut que comenci de manera automàtica, vegeu-vos un slider que passa, que duri més de 5 segons i es mostri amb un altre contingut, ha de tenir un mecanisme que permeti a l'usuari o pausar, o aturar, o ocultar. Vale? Llavors, has de poder aturar el moviment, les papallugues o el desplaçament, pausar o reiniciar-lo i ocultar-lo. Vale? Només si comença de manera automàtica, dura més de 5 segons i es mostra juntament amb un altre contingut. Si no, no. Que teniu aquí totes les guaques explicades, vale? I el punt B és que diu que les actualitzacions de contingut parcials, per exemple, si teniu un RSS de notícies o, saps? Poso aquest exemple, no? Un ticker de notícies o con información de última hora, no? Pues, que has de tenir un mecanisme per aturar-lo, vale? Bueno, penseu això, no? Que has de tenir una manera de dir, no, no m'interessa, no vull l'actualització. El llindar dels tres llampecs o menys, vale? Això sobretot és pels atacs fotosensitius, jo sempre penso epilèpsia pura i dura, no? Pues que el contingut no ha de presentar destellos, no? Llampecs, amb una freqüència superior a 3 per segon. Vale? Pues, res, si en teniu bé i si no en teniu, doncs aquest el passeu. Evitar blocs, el 2.4.1. Doncs heu de permetre a qui navega de manera seqüencial poder accedir al contingut principal. Vale? Llavors, què heu de fer? Que s'han de poder saltar els blocs de contingut. Vale? El codi de la pàgina ha d'estar també ben estructurat que pugui saltar blocs, no? El bloc del menú, el bloc del no sé què, el bloc del faldó, saps? Tot per blocs. Llavors, cada secció, si té encapçalament, està ben construïda, bla, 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 doncs es podrien saltar. Això ho podeu veure amb un producte de suport, no? Un de pantalla, etcètera, etcètera, vale? Titulat de les pàgines. Aquest és molt fàcil, el 2.4.2. Què ha de fer? Doncs ajuda els usuaris a trobar el contingut i orientar-se per la pàgina. Llavors, totes les pàgines han de tenir un títol descriptiu mitjançant l'element title. Bueno, això que és, aquest és de primero de maquetació, no? Totes les pàgines han de tenir un title. Doncs busqueu-lo. Si hi és, correcte. Si no hi és, no. Aquest és el 2.4.2. Ordre del focus. L'objectiu és que l'usuari pugui interactuar amb el teclat, que ja ho hem mirat abans, si hem pogut fer-ho, si funciona, però a més que pugui navegar seqüencialment pel contingut i trobar la informació en l'ordre correcte. O sigui, aquest ja és cada vegada és més, no? Funciona el teclat, sí. Segueix l'ordre correcte, sí. I té sentit aquest ordre? Saps? Doncs seria això, de veure l'ordre de tabulació dels enllaços, que no et miri l'enllaç que vegeu-vos una llista i porta el primer i després el quart i després el segon. No pot ser. Doncs seria això. Els controls d'un formulari que naveguis per teclat i porti, doncs tot això és una aprovació de tabulació. I el B d'aquest mateix criteri és si el contingut d'una pàgina es modifica dinàmicament, s'ha de fer de manera que el focus continuï sentit. És a dir, si tu ara recarrega perquè has posat un no sé què, ho invento, ara un formulari i poso una comarca, no? I em diu comarca i jo li poso Baix Camp. Pues que automàticament recarrega i em posa tots els municipis del Baix Camp, no? Doncs que el focus es pugui mantenir igual. Vale? No sé si amb aquesta explicació us he ajudat una mica. Vale? Propòsit dels enllaços, vale? El 2.4.4, aquest és important també. Els enllaços han d'ajudar als usuaris a saber si poden seguir un enllaç o no. Vale? Llavors, això el que heu de fer és identificar quina és la funció o el destí del propi enllaç mitjançant el text. Vale? Bueno, doncs seguir amb el Web Developer Toolbar, mirar els enllaços i veure que la informació que posa és correcta. Múltiples vies. Assegurar-se que els usuaris poden localitzar la informació de la millor manera que satisfaci les seves necessitats. Per exemple, que hi hagi un mapa web. Vale? Doncs veure que hi ha un mapa web o un sistema de cerca. O també que no hi hagi els webs petits que no tinguin mapa web o no tinguin una funció de cerca que puguin accedir a totes les pàgines des del menú de navegació. Vale? Perquè, clar, quan tens un web tan summament petit que dius, és que a mi no em cal tenir un cercador. Pues, que et puguis accedir a totes les pàgines des del menú. Sempre pots accedir-hi. Llavors, la idea seria aquesta. I C, que és la tercera,
que en un document extens, ara ja no parlem de pàgines web, sinó parlem de documents, hi hagi una taula de continguts amb els enllaços a les seccions. Això és molt important, molt, molt important. Encapçalaments i etiquetes, ja pràcticament acabem aquest principi. Doncs el punt A diu que els encapçalaments utilitzats a la pàgina han de tenir el contingut de la secció que encapçalen. Amb el Headings Map no només trobaràs que hi ha encapçalaments, sinó que has de veure que realment estan descrivint la secció que encapçalen. O sigui, que el contingut que té l'encapçalament és correcte. No només que hi és, sinó que és correcte. I el B diu, i les etiquetes de controls i interaccions també identifiquen el propòsit, no? Sobretot els formularis, no? Quan tens un botó, doncs que identifica bé la seva acció. Focus visible. Que l'indicador del focus es pot veure. És a dir, que quan tu navegues, tu saps on estàs visualment. Sempre hem pensat, només ho fem que, no, que sigui per persones no invidents, no? Però les que veuen també. Llavors, identificar visualment, no? Com navegues, com, si tabules, com ho fas, si estàs en un lloc del menú que et digui quin punt del menú estàs, no? Totes aquestes opcions les has de tenir. Continuo. Gestos del punter. Assegurar-te que el punter es pot operar des d'un nombre de dispositius d'entrada senzills, de forma que les persones amb problemes de mobilitat, més o menys una persona amb Parkinson, doncs pot interactuar. Vale? Llavors, que totes les funcionalitats que siguin de gestos multipunt, que sigui necessari marcar un lloc concret d'un punt concret, doncs te puguis fer amb un únic punt de contacte, que no sigui, no, és que has de posar el clic justament en aquest punt de... No, si fas clic a la dreta també val. Seria això, clar, els gestos del punter. La cancel·lació del punter també per prevenir interaccions accidentals, no? Que no facis clic en un lloc que no toca, no? Doncs que tota funcionalitat la puguis operar amb un punt de senzill, amb un single pointer, no? I que, doncs, si tens l'event down del punter, no fas cap acció. Si tens l'app del punter, hi ha un mecanisme per cancel·lar. Si tens l'event app del punter, pots desfer qualsevol event down. Això són temes del codi, diguéssim, de la funcionalitat. 2.5.3, l'etiqueta del nom. ¿Vale? El que s'ha de fer és afavorir que les persones que depenen de les etiquetes visuals també poden utilitzar noms accessibles. Els components d'interfície, com poden ser els camps de formularis o els botons, és necessari que el text visible que actua com a etiqueta serveixi també per reconèixer visualment que forma part del nom accessible, que estigui dins, que estigui tot com ben fet. Teniu aquí l'eina de Web Developer Toolbar que els formularis té una opció específica per fer això. Relativament senzill. L'activació mitjançant el moviment. Penso que molts, veieu que molts d'aquests criteris teniu al vostre web, perquè sigui, no? Doncs perquè no és necessari o perquè no serà, no aplica. Bueno, penseu, ja? O sigui, és molt llarg, però és molt enriquidor. Llavors, l'activació mitjançant el moviment. Doncs assegurar-vos que existeixen mitjans alternatius per activar totes les funcionalitats de la pàgina que depenen del moviment multidispositiu. ¿Vale? Pues això, si hi ha, per exemple, jo què sé, avançar entre pàgines, moure el dispositiu, no? Allò amb un mòbil que pots fer així i pots passar o pots esborrar. Doncs aquestes funcionalitats les has de poder desactivar, ¿vale? Per evitar accions indesitjades. I fins aquí el següent criteri. Torno. No sé si hi ha moltes preguntes. Veurem. Perdó, què he fet? Aquí. Vale, tinc moltes preguntes. Bueno, tinc 9 preguntes per aquí i després les respondrem. Ara continuo. El següent criteri que us vull explicar és comprensible, que és el principi 3. Ara us faré la compartició, perdó. Comprensible. Vale. Aquest també és molt més curtet, ja veureu que aquests són molt més ràpids. Vale? Perdó. Vale, el primer és l'idioma de la pàgina. El 3.1, veieu que criteris, o sigui, el número per què comença és el principi. Val? Era el 1.1, el 2.1 i ara és el 3.1.1. L'idioma de la pàgina, bé, doncs que estigui ben identificat, que tingui l'idioma correcte, no? L'HTML, el lang o l'XML, el lang, que sigui correcte posat. L'idioma de les parts, això també és molt important, perquè si hi ha canvis d'idioma respecte de l'idioma principal, com per exemple si teniu un text i poseu una cita en un altre idioma, doncs que això estigui ben atribuït. Vale? I estigui ben atribuït al cos de la pàgina. Doncs seria el 3.1.2. El 3.2.1.
En rebre el focus. Llavors et diu assegurar que la funcionalitat es prediu quan es navega pels documents. ¿Vale? Quan un element rep el focus del teclat, no ha d'haver-hi cap canvi de context. És a dir, t'ha de dir què farà, però no ha d'haver-hi un canvi de context. ¿Vale? Que no passa res. Només t'avisa i dius, estàs aquí. ¿Vale? En rebre entrades. Et diu assegurar-te que quan introdueixes dades o selecciones el control, hi ha els efectes que pots predir. ¿Vale? Llavors, has de comprovar que no es provoca cap canvi de context quan es canvia d'estat, configuració o valor de qualsevol dels elements d'interacció a menys que t'hagin avisat prèviament de què es faria. ¿Vale? Llavors, per exemple, els elements de casella select. El que us deia abans de que jo selecciono comarca i automàticament el següent desplegable i em surten els municipis d'una comarca, no? Pues seria aquest exemple. ¿Vale? Però que tu ja sabràs el que passa perquè ja t'ha avisat. I te selecciono la comarca i selecciono el municipi posteriori. ¿Vale? Navegació coherent, ¿vale? Doncs assegurar-te que la presentació i la maquetació són consistents en tot el web. Aquí ve, llavors has de veure que tots els enllaços o els mecanismes de navegació que repeteixen un web han d'aparèixer sempre en el mateix ordre, ¿vale? O sigui, l'ordre ha de ser relatiu, coherent. Al igual que hi ha una navegació coherent, també ha d'haver-hi una identificació coherent, és a dir, tots els elements amb una mateixa funcionalitat que repeteixen les pàgines s'han de dir de la mateixa manera. És a dir, tu no pots dir en un apartat següent i a l'altre avança i a l'altre continua. Si dius següent, dius següent sempre. Si dius avança, dius avança sempre. Penso en un botó, eh? I si dius continua, dius continua sempre. No diràs en una cosa, passaràs a la següent part del formulari i dirà una altra cosa i passaràs a la següent part del formulari i dirà una altra cosa. ¿Vale? O sigui, elements de navegació i d'identificació consistents. Identificació dels errors, això és molt important. Penseu que estem parlant del principi comprensible. Llavors, el que afecta és entendre la informació que t'està donant aquesta web. ¿Vale? Bueno, aquest producte digital, pot ser web, pot ser aplicació mòbil, etc. Llavors, la identificació dels errors és molt important. Has de poder identificar, per exemple, en un formulari, els camps que són obligatoris, que no has completat i llavors et dona un error. ¿Vale? Hi ha alguna manera de fer-ho? Pues, el típic és posar un asterisc o així, però és important. Has de proporcionar descripcions textuals dels errors quan els usuaris introdueixen dades en un formulari. És a dir, jo et dic que aquí tens un error al formulari, però t'he de dir per què, no? No, doncs imagina't, l'exemple que us posava abans, en un formulari que em demanen un DNI i ha de ser un codi amb una lletra, no? Un numèric i una lletra al final, i jo poso només lletres. Doncs em marcarà d'alguna manera que allò és un error, que seria el d'abans, i aquest subcriteri et diria, vale, però m'has de dir per què no. Doncs doncs text, invento, tipus, el DNI està format per X xifres i una lletra final. Seria, vale, que seria aquest, el B. Etiquetes o instruccions, vale? Per evitar que hi hagi errors a introduir les dades. El punt A us diu, han de proporcionar etiquetes visibles i descriptives pels camps de formulari o per grups, abans dels grups de camps, no? De formació personal, no? Doncs que estigui ben descrit, evidentment. I a més, les etiquetes s'han de situar de manera que les puguis relacionar. És a dir, no em diguis l'explicació sobre el DNI al telèfon. ¿Vale? Han d'estar seguides. No? Visualment han d'ubicar-se de manera òbvia, no? De manera ben relacionada. I el C, que has d'identificar els camps de formulari que són obligatoris. Normalment es posa un asterisc, hi ha moltes maneres d'identificar-ho. ¿Vale? El més normal és una marca visual, tipus asterisc, negreta, etc. El punt D, que els formularis s'ha de proporcionar instruccions textuals necessàries per a complementar les dades de manera satisfactòria. Sobretot quan hi ha valors que no saps ben bé què volen dir. ¿Vale? O ho has de posar o a l'inici, o als grups de camps de formulari, o posar un exemple també és una manera. No? El DNI està construït per X números i una lletra. Per exemple, 1, 2, 3, 4, F. Aquest seria l'exemple del D. Suggeriments davant d'errors. Un segon, sisplau, una altra vegada. Ai. Suggeriments davant d'errors. El 3.3.3, no? Pues t'has d'assegurar sempre que sigui possible que els usuaris reben suggeriments adequats per corregir les errades. Quan tenen un problema, quan introdueixen un error, doncs que et digui, ei, això és així o això és això, no? Quan detecta un error,
fa un suggeriment de correcció. Vols dir, quan poses un correu electrònic i no poses una arroba, per exemple, et diu, el format del correu ha de ser... Aquest seria l'error. Prevenció d'errors, el 3.3.4, no? Sobretot legals, financers, de dades, no? Evitar greus conseqüències, accions que no es poden fer, no? Doncs els processos que hi ha compromisos legals o financers, els que pots modificar o eliminar dades d'usuaris o canviar el resultat d'una prova, o sigui, informació que és realment sensible, doncs que aquestes accions són reversibles o que l'usuari pot revisar, confirmar les dades de manera abans d'enviar-les. El típic d'estar segur que vols enviar, doncs seria això. Vale? Que puguis revertir l'acció, que puguis revisar, que demana confirmació abans de l'enviament, s'ha de complir totes aquestes opcions. I ja està. Aquí està el principi comprensible. Llavors, no us faltaria l'últim, que és robust, que aquest sí que és curt, però curtíssim. A veure, que ara torno. L'últim de l'últim, que és aquest, robust. Vale? Que aquest té molts pocs criteris per analitzar. El primer és el processament, vale? Que és el 4.1.1, que és assegurar-se que tots els agents d'usuari o els productes de suport poden interpretar correctament el contingut. Vale? Llavors, què vol dir? Que el codi no ha de tenir errors de sintaxi. Ha d'estar ben format. I per això utilitzarem l'eina de validació de codi del W3C. Aquell que us deia no és específic de l'accessibilitat. Però és que si el codi no està ben construït, apaga i vamonos. Doncs aquí és el que us diria, el que us diria si el codi està ben creat. Nom, funció i valor. Us diu, t'has d'assegurar que els productes de suport poden obtenir la informació. Això està pensat sobretot al robust, doncs això, no? Que un producte de suport pugui accedir-hi bé, no? Que pugui obtenir informació, interactuar i estar al corrent de l'estat dels controls d'interfície d'usuari, formularis, enllaços, components com scripts, etc. Tot ha de ser accessible. Llavors, els productes de suport han de poder reconèixer el nom, la funció, el valor i l'estat de tots aquests elements de la interfície d'usuari. Vale? Llavors, aquest seria el punt A. Crec que no hi ha punt B. No hi ha punt B. Va, llavors, què et diu? Doncs amb el Web Developer Toolbar has de veure que s'ha tingut en compte l'accessibilitat. No? Pues els enllaços, els controls de formulari HTML, tot el que ja s'ha analitzat abans, doncs que realment es reprodueix, no? Que hi ha un title, en fi, tot aquest procés que us explico aquí, que podeu fer amb el Web Developer Toolbar. Missatges d'estat, el 4.1.3. Heu d'informar l'usuari de que feu canvis al contingut. És que això no hi ha tatia, o sigui, ho han de saber. Llavors, el subcriteri A us diu, els missatges d'estat s'han de poder identificar per software a través dels roles o les propietats de forma que puguin transmetre als usuaris sense necessitat de rebre el focus. Per exemple, quan has fet una acció correctament, quan estàs esperant els resultats d'una acció, quan has fet un procés, quan està el progrés del procés, quan hi ha errors, no? Tot això s'ha de poder comprovar amb un codi, vale? Amb els YAIRA. Ho podeu fer amb el Web Developer Toolbar, que teniu aquí explicat com es fa. I ja està. I s'acabó. I me queden 11 minuts per intentar respondre les vostres preguntes, que segur que són moltes. Deixo de compartir. Deixo compartir. I ara vaig a intentar respondre les vostres preguntes. Entenc que és molta informació. Ja us deia que avui hi havia molta teca. Mireu-vos això. Si voleu fer la pràctica 2, me l'envieu. Si no, llegiu-vos-ho perquè us servirà molt per fer els exercicis. Vaig a mirar les vostres preguntes, que crec que seran moltes. Marta Dell diu, el test de l'Observatori d'Accessibilitat Web donarà que falla si una imatge no té alternativa encara que sigui decorativa. Per tant, podria ser que la revisió manual fos correcta quan l'automàtica ha donat error, oi? Sí. Poso answer live. Sí, pot ser. O sigui, una revisió automàtica, per això sempre s'ha de comentar amb una revisió manual, us dirà, aquesta imatge té alternativa o no té alternativa? Ja està. No us dirà si la necessita o no la necessita, o si és correcta o no és correcta. Per tant, és molt possible que el de les imatges alternatives sempre tingueu errors, perquè haureu de comprovar que les imatges alternatives realment tenen, necessiten o no necessiten. O sigui, les imatges necessiten o no necessiten alternativa. O sigui, és possible que us digui a l'automàtica error i sigui correcte. Per això l'haureu de revisar. La Gabriela Peixoto diu, els canvis automàtics fets per l'Adobe Acrobat Pro són fiables o cal fer-los manualment? Ho dic perquè quan tenim un document molt llarg i apliquem la revisió automàtica, no acabem de visualitzar on s'ha fet el canvi i si podem fiar-nos que no desaparegui la informació o qui pugui assumir la formatació
que no correspon a l'estil del document. Aquesta pregunta és complicada, eh? Però l'Acrobat té una eina que us permet analitzar a posteriori tots els canvis que heu fet. És a dir, si heu fet un canvi automàtic, passeu el test d'accessibilitat. Hi ha una eina per passar el test d'accessibilitat d'Acrobat, passeu-la i ell mateix us dirà si quan heu fet aquest canvi és correcte o no és correcte. No et puc dir gaire cosa més perquè tampoc no... Clar, hauríem de veure el cas en concret. Però la idea és aquesta. Quan feu canvis, sempre que feu un canvi al document, passar el test d'accessibilitat al document amb l'Acrobat. Gabriela Peixot, una altra vegada, diu... Quan utilitzem l'avaluació Wave, només cal canviar el que surt com a error o també el que surt com a alerta. Els errors són errors i les alertes són alertes. Per què? Perquè possiblement una alerta és un problema que no se soluciona de la triple A. Heu d'arreglar els errors, sense cap dubte. I les alertes ja de passo després, però prioritàriament els errors. Perquè una alerta vol dir que ara no és error, però podria arribar a ser-ho. O pot ser, és això, que no és un error perquè és de la triple A, però podria arribar a ser-ho. Jo us recomanaria que arregleu els errors i després focalitzeu en les alertes. Perquè l'alerta al final és un don d'atenció que et diu, ei, saps? Ai, espera, no us he posat el don. Vale. La Marta Adell diu, com es tracten àudios i vídeos gravats que estan a la nostra pàgina, com Embed... com es tracten àudios i vídeos gravats que estan a la nostra pàgina, com Embed o iFrame, YouTube... Doncs clar, si tu ho poses a la teva pàgina, ets responsable d'aquest contingut. Com es tracten? Doncs és que clar, si el poses a la teva pàgina, ets responsable d'aquest contingut. Si no el posis, posa un enllaç. És la manera que diem de fer-ho, perquè clar, si tu no tens manera de fer que el vídeo de YouTube tingui els subtítols, perquè no és teu, perquè és un altre, doncs clar... És contenido de terceros, que teòricament el contingut de tercers està excepcionalitzat. Jo el que us recomanaria és que si aquest contingut no està accessible, feu un enllaç, no el visualitzeu. Consell. La Gabriela Peixoto diu, veig que els botons vermells de l'estil responsiu de les pàgines presenten error de contrast, així com els botons de menús, cercadors. Aquests canvis de colors estan permesos des de cada departament? No. El framework no el podeu tocar. El framework l'estem arreglant des de la de GAC, el framework GenCat, perquè entenc que aquí hi ha molta gent que no fa servir el framework GenCat. El framework GenCat s'encarrega a la de GAC d'arreglar-lo. I no l'heu de tocar perquè primer aneu en contra d'un acord de govern que diu que heu de fer servir el framework i segon perquè els responsables d'aquest framework són la de GAC. ¿Vale? Si teniu cap dubte, correu a la bústia d'accessibilitat web. accessibilitatweb@gencat.cat. També pregunta, altre error que veig que repeteix molt és alerta perquè el títol coincideix amb el text alternatiu. Sempre repetim el títol en el text alternatiu. No és així com s'ha de procedir? Com hauria de ser? Té que parar d'una imatge, no? Aquest és un problema que no té a veure amb el fet de que posis el títol o posis el text alternatiu. És un problema del framework, que està interpretant el títol com text alternatiu. Per tant, és una altra guerra que no te l'explicaré aquí ara, si vols. T'ho expliquem a part, però és un problema del framework de GenCat. No, que crec que és això, el que m'estàs parlant. Per tant, no seria... O sigui, no us explicaré ara quin és l'error específic, però bueno, se solucionarà. Marta Adell, aleshores en les taules de dades, per informació tabular, cal informar seriament, a part dels table, TH, TD, els atributs ID, scope, headers, o només en determinats casos. Per exemple, una taula que tingui la primera fila i la primera columna com a TH, caldrien aquests elements addicionals, scopes, headers? Depèn. O sigui, l'escop jo crec que hauria d'estar amb el TH. De fet, hi ha un codi, que és el codi que utilitzem accessible per fer taules, que és el que hauríeu d'emplar. I sí que té l'escop. Els headers, al final, són... o sigui, té header, té foot, té footer, no? I té body, em sap què és. Els hauríeu d'utilitzar. Teniu el codi, si entreu a la guia web, a l'apartat de taules, tindreu un apartat on podeu descarregar el codi accessible per fer taules que l'heu de posar dins dels webs i compliu, Marta. Espero haver-te ajudat. Si tens més dubtes, insisteixo, vostè accessibilitat. M. Ferrer pregunta. Si fas una presentació en programes com Slide de Google o amb Apple o PowerPoint, ja incloent aquests dispositius que comenteu, o és millor revisar cada presentació abans de publicar-la al web amb les eines que esteu facilitant? Montse Ferrer, perdó, que veia M. Ferrer. Montse, quan feu presentacions, les heu de revisar.
sigui, quan feu presentació, heu de veure que aquesta presentació és accessible. Revisa cada... És que, clar, abans de publicar la web, evidentment, o sigui, si tu fas una presentació, o sigui, jo quan us envio el PDF d'aquesta presentació que he fet, us l'enviaré accessible. Perquè ja no us envien el PowerPoint, us enviaré un PDF, doncs que serà un PDF accessible, si no, malament. O sigui, sí, heu de revisar sempre les presentacions que feu, sense cap dubte. Marta Fernández Fernández. Quins poden ser els possibles resultats de l'avaluació de l'informe i què poden implicar? Quins possibles resultats són? A la darrera pestanya que diu resultats, els resultats seran conforme, parcialment conforme o no conforme. Conforme vol dir que tens tot, passa. Parcialment conforme voldrà que tens X no conformes, o sigui, X falla, X passa i que són suficients com per poder passar els criteris. Em sembla que són, no pots tenir més de dos falla a l'A i dos falla a la doble A. És així, Quins són els... Ai, perdó. Quins són... Què pot implicar? Doncs pues implica que si tens un... Ah, perdó, i la tercera opció seria no conforme. No conforme vol dir que tens més de 3, no, falla i a l'A i més de 3 falla a la doble A. Doncs pues vol dir que has de fer molta feina al teu web. Això és el que vol dir. I que, evidentment, podries rebre una sanció en el supòsit de que algú fes una queixa i no arreglessis el que tens malament, per exemple. Vale? Perdó, perquè m'he saltat una pregunta, que també de la Marta, que és antiga. Entenc que s'han d'analitzar tots els punts del principi per a cada pàgina de la nostra mostra. Sí, ho has entès perfectament, Marta. El que heu de fer és, de tots aquests criteris que us he llegit, els 50, els heu d'analitzar pàgina per pàgina. Jo, per exemple, us recomano que agafeu criteri 1 i l'analitzeu a totes les pàgines. Saps? O sigui, de la mostra, si teniu 20 pàgines a la mostra, us agafeu l'1.1.1, vinga, l'1.1.1 a la pàgina 1 de la mostra, a la pàgina 2, a la pàgina 3, perquè així aneu avançant. Jo ho faria així, però podeu fer els 50 criteris a la pàgina 1, els 50 criteris a la pàgina 2, els 50 criteris a la pàgina 3, com vulgueu. Ja no m'hi poso. Vale? Més. A la Lídia Creus diu, el SiteImprove també fa una revisió automàtica del web? Sí. Sí, el podeu utilitzar per una revisió automàtica. Podem veure un exemple d'informe de valoració d'accessibilitat que envia l'Observatori d'Accessibilitat Web? Sí, us el penjo al SharePoint, no us preocupeu. També serveix la Adobe Acrobat Pro per analitzar els docs PDF? Sí, claro. El Pro és el que serveix, de fet, els altres no. El lector no et permet, ha de ser el Pro. Marta Adell, hi ha algun inconvenient en publicar fitxers Excel en lloc de PDFs a nivell d'accessibilitat? No, perquè generalment és més fàcil fer un Excel accessible, perquè l'Excel al final és la font de dades, que no pas el PDF. Però el format d'intercanvi d'arxius online és el PDF, normalment, perquè estiguem parlant de dades obertes, etc. I l'Assumpte Lleonard pregunta, subtítols, transcripcions i audiodescripcions, què han d'incloure els nostres vídeos perquè siguin accessibles? N'hi ha prou amb subtítols i transcripcions? Depèn, dependrà. Els subtítols són obligatoris, per tant, sense cap dubte. L'audiodescripció també és obligatòria, el que passa és que ara mateix és molt difícil tenir-ho perquè has de tenir dues pistes. Llavors, ho hauries de declarar la teva declaració. I la transcripció, depèn si ja fas subtítols, la transcripció seria el subtítol. Per tant, podries anar per aquí. I no hi ha cap pregunta més, no ho puc creure. I les 11:29, quasi ho he clavat, no ho puc ni creure. Bé, us adreço a la bústia d'accessibilitat web per qualsevol dubte que tingueu. accessibilitatweb@gencat.cat. Ara ha entrat un altre, mira, Anna Jiménez. En cas de tenir documents PDF antics, es permet que es mantinguin com a no accessibles, ja que en aquell moment no era obligatori? A veure, la normativa diu que els documents publicats abans del 20 de setembre de 2018 que no siguin necessaris per a processos administratius actius poden no ser accessibles. D'allà cap endavant ho han de ser. Això és el que diu la llei, tal qual. Bé, jo crec que tanco aquí perquè són les 11:30, no, 2:15, perdó. Us adreço a la bústia d'accessibilitat web, sobretot feu la pràctica de la mostra per poder obtenir el vostre certificat. Qualsevol dubte ja sabeu, el feu arribar per allà i les persones que pel que sigui no teniu accés o no us ha arribat l'enllaç perquè accediu al SharePoint, aviseu-me i mirarem a veure com ho podem solucionar. D'acord? I res, moltes gràcies a tothom i molts ànims.